fer-se el sopar. Ei, hola, què tal? Sembla que tinc més audiència quan està amb la pantalla d'espera que quan surto jo. Com esteu? He anat a sopar un tros de truita i m'he quedat encantat mirant una pel·lícula que començava i dic, no, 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 el meu públic m'espera, els meus fans m'esperen. Vaig cap allà perquè no pot ser. Catalunya, països colindants, València, les Illes Balears, i la resta del món m'estan esperant. O sigui que tinc un deure, tinc un deure. Amb el planeta, diria, amb el planeta. Doncs que comenci el programa del canal d'en Jaume. Quan estiguis trist i enfonsat, quan tothom et doni de costat, quan perdis la feina i quan no et funcioni l'eina, si el teu amor s'abandona o si tens cara de mona, si no passes per la porta o tens la mirada torta, si tot surt malament i no suportes estar amb la gent, recorda aquestes paraules. Tot és culpa teva. Tot és culpa teva. I de ningú més. Tens el que et mereixes. Uf, ja comença el programa d'en Jaume, l'home 10 a les 10, que no són les 10, ja són les 11 i 10, però més o menys, no? De les 10 a les 11 i 10. Ja sabeu que la cosa s'ha allargat amb el to com a l'en català avui, perquè no us semblava que anava a ser un gran show, però al final ha sigut divertit. La vida ens dona sorpreses. Sorpreses ens dona la vida. I ara anem a escoltar una miqueta de musiqueta. Què arriba, què arriba? Ai, Andreu em envia un gat misteriós. Gràcies, Andreu, per aquests 20 bits que arriben en forma del gat misteriós. Posem una miqueta de musiqueta per passar l'estona, de fons, musiqueta de fons. Posarem, no sé, música tranquil·la. A veure, una miqueta de... una llista de, així tropical. El gat de Jaublinger. Vinga, una bona bossa nova, que ja sé que us agrada. Així m'agrada, el fons elegant que necessitem. I ara sí, ja estem preparats per una nit d'entreteniment al màxim, notícies, entusiasme i efemèrides, com per exemple aquesta. Avui, 15 de març del 2023, és Santa Madrona, verge i màrtir. També Sant Ramon de Fiteru. Sant Ramon de Fiteru. Santa Lluïsa de Marillac. I Sant Climent Maria Hofbauer. Tots aquests sants són avui. En J. Odri pregunta com va acabar el programa dels Oscar, no em vaig poder quedar. Ostres, doncs va estar superxatxi. El programa està penjat a un canal que té en David, però no en el principal, sinó un que es diu el Calaix d'en David o no sé què. Jo, de tota manera, tinc previst editar una versió amb lo millor dels Oscars. A veure si tinc la paciència i les ganes. El traster, això, el traster d'en David, allà ho té. I jo penso que va ser supergenial aquella nit, la veritat. Em va agradar molt. M'ho vaig passar molt bé fent-ho, no... em van passar les 5 hores volant, o 5 hores, em van passar volant. Ja em passa, que també em passen quan faig Twitch, em passen ràpid les hores, però amb en David va ser molt amè, molt divertit. I els Oscars normalment m'avorreixo, però aquesta vegada m'ho vaig passar bé.
Ei, DJ Andròmina, com anem? Per cert, abans li he d'agrair, em sembla que li he d'agrair la raid de l'APM Ai, a veure, un momentet. Oi que sí, que la raid de l'APM me l'ha enviat l'irreverent Fòria? No sé si encara està per aquí. Tinc la sensació de que ha sigut ell, però bueno, no ho sé. Em dóna la sensació. A lo millor no. Té pinta que sí, oi? Sí. Però bueno, li dono gràcies a Irreverent Fòria, a APM i a tots els que... a tots els que han fet possible que estigueu amb nosaltres. Què més? La cançó de l'Homo APM realment costa de cantar-la, eh? Si volen que me l'aprengui, necessito uns mesos. Ja veurem si ho aconseguiré, és difícil. El DJ diu, estava més per vosaltres que pels Oscars, o sigui que va ser guai. Sí, oi? Ja, altra gent m'ha dit que s'havia passat molt bé amb aquest vídeo. M'agrada molt el caràcter d'en David, és molt simpàtic i està molt bé perquè jo, encara que digui tonteries, ell respon normal, no s'enfada, en cap moment em crida l'atenció, respecta tot el que dic, està molt xachi. O sigui, no estic acostumat a rebre aquest tracte dels meus companys de podcast. Va ser molt refrescant, la veritat. Calaneta, bona nit, què tal, com estàs? Fa temps que no et veiem per aquí fent miau-miau. Avui el refranyer popular ens diu, orenetes per Santa Madrona, l'hivern és fora. Bonic, bonic refrany popular. Ara anem a veure quin dia internacional és avui. Avui és el dia internacional per combatre la islamofòbia. Doncs ja sabeu, entreu a Twitter, comenceu a buscar racistes i els critiqueu. Els combateu. Que el Twitter està ple. També avui és el Dia Mundial dels Drets del Consumidor. Un dia apassionant. I el Dia Mundial del Discurs, en general, el discurs. També és el Dia Internacional contra la matança de foques i el Dia Internacional contra la brutalitat policial. Que va, una miqueta pot anar lligat, no? Un policia pegant una foca ja seria el colofó. També és el Dia Mundial del Contacte amb... El que no sé si és el contacte... Es refereix al contacte amb l'altre... Amb coses paranormals, sabeu? El que no sé exactament és si es refereix a extraterrestres o a fantasmes. No, es refereix a contacte amb éssers d'altres planetes. Què us sembla? Creieu que hi ha ovnis? En DJ Andromeda diu que fa poc es va obrir un compte a Mastodon... Alternativa a Twitter més simpàtica. Ah, ja, però no hi ha ningú allà. En Tita Freda ha fet raid a l'APM i al cap d'una estona t'han fet raid a mi. Però jo no he fet res. Ah, no has sigut tu, i Robert Enfòria. Pensàvem que eres tu. Tu vens de raids, eh? Tu has fet surf d'una a l'altra. Bueno, doncs així també li agraïm a en Tita Freda i doblement a APM. En Tita Freda, que involuntàriament ens ha vingut cap aquí. El dia 15 de març se celebra el dia d'establir comunicació interplanetària amb éssers d'altres planetes. Sí, sí. Podríem intentar connectar amb éssers d'altres planetes des d'aquest programa? Hola, amics. Hola, éssers d'altres planetes, éssers que estigueu veient aquest programa des de l'espai. Sé que és possible, sé que tot és possible. És possible que algun ésser extraterrestre estigui veient-me. Si us plau... cridant als ocupants de naus interplanetàries que puguin estar-me veient aquí. No sé si heu vist el meu programa d'abans, que cantava. M'agradaria, a veure, si és possible i no corre risc la meva salut, que em portéssiu a fer una volteta per l'espai, si em podeu abduir ara mateix, el que seria ara. Deixeu aquí a la Terra un robot amb la meva forma i si podeu endur-se'm a fer un vol per, jo què sé, per l'espai, la galàxia, doncs estaria xachi. Si pot ser, ja que feu un robot per substituir-me, si us plau, feu que afini una mica millor, que canti una mica millor. Gràcies, Andreu.
I res, traieu-li uns anyets de sobre, feu-lo una miqueta més elàstic, elàstic, una miqueta més flexible, més que tingui ritme al ballar, i res, a veure si aconseguim amb ell convertir en Jau en una superestrella mentre jo me'n vaig a fer turisme galàctic. Sembla que pot ser que m'hagin sentit, però no em volen portar, no em volen portar. Espero que siguin bona gent, no? Jo crec que sí. No sé, vosaltres creieu que la mala gent pot desenvolupar una civilització i crear naus i tot això? O només ho aconsegueixes si ets bona gent? No ho sé. Suposo que no, que sent bona gent es aconsegueix poca cosa. L'enquesta que vaig posar la setmana passada sobre el tema de què hi havia més a la vida, la majoria de tots els que vau votar, que van ser com 100 persones, van votar que el que més hi ha al món és gent ignorant. La majoria veu dir que el que més hi havia a la vida és gent ignorant, seguida de bona gent, després vindria la mala gent, o, no me'n recordo ara com anava, però sé que la mala gent no era l'opció 1. La gent intolerant era la següent, o així, no sé, no me'n recordo. Però vaja, entre una mostra de 100 persones, tampoc no sé si és una mostra gaire fiable. No sé què voleu que us digui. A veure... Deixa'm mirar. El tema de bo i dolent és un concepte humà. Efectivament, ja ho sé. A veure, aquí està l'enquesta que us deia abans, basada en 49 vots. O sigui, m'he vingut amunt i he dit que eren 100 vots. No. 49 persones van votar. Ah, no, que aquesta no és. Aquesta és la de si volien més directes meus. Espera't, que m'he equivocat. Ha d'estar... Aquí està. Què penseu que abunda més al món? És una enquesta que ha durat una setmana al Twitter. Han votat 118 persones. Gent ignorant, un 58%. Bona gent és la següent opció. O sigui, la gent encara té una mica de fe en la humanitat. Un 18%. Després vindria la gent intolerant, un 14%. I en últim lloc, la gent malvada, un 10%, segons vosaltres que heu votat. Si això té una mínima extrapolació a la vida en general, si realment això té una extrapolació al planeta, vol dir dues coses, que la gent ignorant a vegades pot ser tan dolenta o tan perjudicial com la gent malvada. Perquè per mi ignorant és, no té per què ser dolent, però malvat i intolerant sí que ho veig el mateix. És molt similar. I els que fan mal fan molt més soroll, efectivament. Però clar, els que fan mal, si s'alien amb els intolerants i amb els ignorants, són la majoria. O sigui que la bona gent ho tenim fotut. Bueno, jo no em fico com a bona gent. Ja he pecat de soberbia ficant-me aquí com a bona gent. No dic res, això no ho he de dir jo. Però bé, la bona gent ho té fotut. No em ficaré com a bona gent perquè tampoc no sé segur si ho soc. Ai... Jo espero que sí, jo espero ser bona gent, però clar, una persona no pot dir de si mateix que és bona gent, va contra ser bona gent. En fi, va, comencem. Diuen que han cancel·lat la sèrie de Willow, que no sembla que no li agradava a ningú, però a mi sí m'agradava. La sèrie de Willow a mi m'agradava. A veure, tampoc em flipava, però m'entretenia, em semblava entretinguda. És a dir, jo la mirava. Doncs l'han cancel·lat perquè... per falta d'audiència, imagino, no ha funcionat molt bé. El que ha tingut molt de hate de gent que odiava la sèrie perquè hi havia noies lesbianes o perquè hi havia guerrers de diferents colors, de diferents ètnies, i aquest tipus de gent han aconseguit cancel·lar Willow. Jo penso, perquè la sèrie en si no em sembla tan... ni tan dolenta com diuen ni tampoc era molt bona, però a veure, la pel·lícula original de Willow tampoc era tan bona, està sobrevalorada totalment. Bé, la paraula sobrevalorada intento no fer-la servir, però la voldria no fer servir, però per mi sí, és una pel·lícula que no és tan bona, que és la nostàlgia la que te la fa veure com a molt bona.
Jo me'n recordo que la vaig veure en el seu dia i vaig pensar, però què és això? Em va semblar molt dolenta, i això que jo era jovenet. Bueno, era un xaval jove. La vaig veure amb efectes especials cutres, bromes cutres, un argument molt tòpic. Tot i així, es guanya la teva simpatia perquè en Willow té carisma, perquè en Val Kilmer tenia carisma, per la música molt xula, perquè era de fantasia, però era de baixa estofa ja en el seu dia. La música fa creure que és més bona del que era. Sí, sí, la música de James Horner era l'hòstia. Era molt bona música, sí, sí. Aquella, a Willow li fots una banda sonora de la SketchUp i perd molt, eh? Bueno, la SketchUp potser no serien les millors. Però sí, li poses una altra música i no. I perd tot la meitat de l'ànima, el Willow. Però va, anem a veure a quins famosos fan anys avui. Avui no ens esplanarem amb el tema dels... amb el tema dels dies internacionals. Anem directes a veure qui fa anys avui entre els famosos. N'hi ha varis. Estic mirant a veure a quins podríem ressenyar. I la bruixa, l'heroïna, que al final és anciana i ataca amb un encanteri a la dolenta. Un momentet, Sílvia. La bruixa... la bruixa heroïna? Ah, és veritat, sí, sí, la bruixa aquella. És veritat. Això era un puto xasco. Tu no ets bona gent, ets un tros de pa. Ostres, gràcies. Ara sí que m'emociono. És veritat, tota la pel·lícula estaves esperant a veure la bruixa, com es tornava guapa i... bueno, en part era un xasco i en part era una bona trolejada. Feia gràcia. Hola, Mononoke, gràcies per venir. Què vols dir? Jaume, em diu Jaume. Per què em dius Jaume? M'estic partint amb el teu comentari a Twitter. Quin comentari? T'ho juro que estic plorant. Vaja, home. Mira el telegram del Xuscatrusca. Val, a veure, un momentet. El Xuscatrusca és un telegram que tenim pels més fans més radicals. Si algú de vosaltres us vol apuntar, si algú de vosaltres es considera fan radical i vol estar al dia de les notícies més abans que ningú, i també i voleu saber també, jo què sé, a vegades xategem, no molt, tampoc som molt pesats, oi? Doncs teniu aquest canal de Telegram que us deixo aquí. Hi ha un de notícies i hi ha un que és el chat. N'hi ha dos. El de notícies, si us hi apunteu, només el de notícies, rebeu només les notícies. I si us apunteu els dos, tindreu les notícies i el chat per xatejar. Aquí estan els dos enllaços. I ara ha entrat en Vicky Báñez. Benvingut. Què volia dir? Ah, que miri el Telegram. Vale. Ara ho miro. On està això? Vinc tard i malament. Ah, hem fet un toc mal en català que ha sigut divertit. A veure, la cosa és... el que li ha fet tanta gràcia a la Mononoke... Ai, t'has subscrit i no ha sortit, Mononoke? De veritat? I tampoc ha sortit la Raid abans. Què passa aquí? A veure, proveu a enviar-me un efecte de so? Bé, provo jo. Que funciona, no? Així ja no ho sé. Llavors, quan porto d'home 10? Quan portem d'home 10? Ah, doncs no gaire. Estem al principi. Portem 10, 15 minuts. Perquè hem començat tard pel toc com a la que s'ha allargat. Quina pena que no soni. Ostres, doncs... a lo millor triga. Pot ser que trigui a aparèixer allò de la subscripció, no ho sé. A veure, un momentet. Quadre d'alertes. Vaig a posar-ho a dalt de tot, no sigui que no sigui això, que estigui amagat.
Ara no sé com fer... Crec que hi ha una cosa per fer com que apareixin... Interactua... Interacció amb quadre d'alertes. No, tampoc és això. No sé. No sé per què... No sé per què passa això que dius que falla. Bueno, a veure si s'arregla sol. Si no, ja mirarem a veure què passa. Però gràcies per la subscripció. Bueno, segur que t'has subscrit perquè no apareix aquí tampoc registrada. Aquí no apareix tampoc. Segur que t'has subscrit. Bueno, si algú altre es vol subscriure, perquè així fem la prova. Ah, mira, el senyor Puig ha aparegut. Que content estem de veure't. Que contents estem. Ah, estàs subscrit amb el Prime. Ah, pues no ho sé. Tens una opció. En el lloc on t'has subscrit no et surt una opció de compartir-ho? Comparteixo, o alguna cosa així. A vegades quan et subscrius surt una opció de comparteixo en el chat. Mira a veure que no tinguis això per donar-li. Gràcies, Sílvia, per aquests pepinos que em dones. O no sé què és. Bueno, el que li ha fet gràcia a la Mononoke és aquest tuit d'aquest noi que es diu Hugo Scarpa, que ha posat aquest tuit per una universitat lliure de l'odi de l'extrema esquerra i el separatisme. I diu, avui netejant la UAB. I per ell netejar la UAB és treure una pancarta que posava ni feixistes ni amics de feixistes. S'ha acabat, fora de la UAB. Es veu que no li agrada... una pancarta que no vol feixistes ni amics de feixistes. El paio s'ha dedicat a anar-les arrencant. I es diu Hugo Scarpa i jo li he dit, et falta el tar davant del nom. I l'única que ha entès l'acudit és la Mononoke perquè ningú més li ha donat like. I la cosa era tar, perquè tar Hugo, tar Hugo. Amics, ho pilleu? Bueno, només li ha fet gràcia a la Mononoke, ja veig. Sí, sí. És acudit nivell got. Ara ho pillo, diu. No ho havíeu pillat? End boss chiste. Et falta el tar davant del nom. Clar, queda com una cosa que no sembla un atac. És de pensar una mica, no? Bueno, tampoc és que sigui molt, molt difícil. Però no sé. Sembla que ningú s'hi ha fixat. Ai, fills meus. Doncs ara... Home, DJ Andròmina s'ha sumat als fans radicals. Gràcies, DJ. Bueno, espero que no et cansi d'estar per allà. Ja tenim 12 members. Pensava que et referies a alguna paraula de la pancarta. Falta el tar davant del nom. Clar, tar. Falta el tar davant del nom. Clar, potser sí que costa de pillar que estic dient-li amb ell que li falta el tar. Ei, gràcies, Mononoke, per aquesta Hey Listen. Bueno, aquest se suposa que és per quan estic despistat fer-me mirar. Doncs ara, què estàvem fent? Ah, sí, anem al tema dels aniversaris dels famosos, a veure qui fa anys avui. Entre ells fan anys un noi que es diu Jay Courtney. És un actor australià. Què és aquest paio? Mireu, és aquest tio. Potser us sona. De què us sona? Doncs mira, jo ara mateix recordo dues pel·lis d'ell, sense mirar la xuleta. Recordo que va sortir a La jungla de cristall 5, que era un bodrio, la veritat. La jungla de cristall 5, una porqueria, un destrempe, perquè, a veure... Fins a la 4 mantenien més o menys el tipus, però a la 5, allà a Rússia, va ser una cagada de pel·lícula. Així que... I aquest era el fill de Bruce Willis a la pel·lícula. Una pel·li doncs, molt dolentilla, la veritat. La jungla 5, molt dolentilla. Gràcies, Vic, per aquests 10 bits en forma de petarró d'en Mario. Em diu
la Mononoke, al final com vas decidir organitzar els programes? Què vols dir? El tema de què preguntava, de com... No, al final vaig ficar una enquesta i va sortir que us semblava que feia poc contingut. Que en realitat havia de fer molt més. I llavors dic, bueno, doncs intentarem fer més quantitat de contingut. Oi, l'amor imaginari ens envia un toc-toc de 20 bits. Com podeu veure aquí, l'enquesta va durar tota una setmana. Ara us ho ensenyo. Has posat el toc-toc a 20 bits. Quan valia abans el toc-toc? He baixat preus de moltes coses i alguns els he pues, ficat a mitges. Però la majoria he baixat preus, eh? Amb el que li agrada a l'amor imaginari. Sí. Bueno, no ho sé. És que trobo que 20 era millor número. Va, aquí veieu una altra enquesta que vaig ficar la setmana passada, que ha durat una setmana, i deia: creieu que fer un programa al dia d'un home 10, de dilluns a divendres, és massa contingut a la setmana? I ha guanyat l'opció de no, em voldria encara més, amb un 31%. Ei, Vicky Báñez, un altre knock-knock. Doncs sí, sembla que voleu encara més home 10 al dia. Més, bueno, al dia no, sí, més hores cada dia. Bueno, jo intento fer les que puc. A lo millor hauria de centrar-me i fer-ne encara més, no sé. En fi, la majoria voleu encara més home 10. La segona opció era vull veure els resultats, que no compta, i l'altra opció era fes un o dos a la setmana, un 27%, però la majoria en voleu més, o sigui que no compta. Oi, la Mona Imaginari m'envia un gat misteriós. Gràcies per el gat misteriós que val 20 bits. Hòsties, en Vicky Báñez s'ha gastat 75.000 en que expliqui un conte. Bueno, no, què diu? Però l'home 10 torna al matí? No, de moment no. De moment al matí el necessito per intentar rascar peles d'on pugui. I ara mateix no... Dedico els matins a fer el que pugui per guanyar diners, ja sigui vendre coses... prostituir-me, tot ho fa per matins. Gràcies, Món Imaginari, per aquest aplaudiment d'en Nicolas Cage i en... Però bueno, a veure, les coses poden canviar. Espero que... A mi m'agradaria poder-me dedicar a l'home 10 al matí i després a la tarda treballar en alguna cosa, encara que sigui dibuixant. M'agradaria treballar dibuixant, que no sé com ho faré. No sé com ho faré. Ai, m'agradaria treballar dibuixant, escrivint, jo què sé, fent... també m'agradaria treballar fent un show. Ja, diuen que no els hi va gaire bé a la gent del show aquest, el late night aquest que estan fent a TV3. No sé, jo m'ofereixo a TV3 si volen, si necessiten que vagi a ajudar aquesta noia, bueno, ajudar-la no, a mi no necessita ajuda, però si necessita un col·laborador, si necessita, jo què sé, que li faci unes seccions, o directament si s'ha cansat del programa vol que la substitueixi, no passa res, jo ho puc fer. En fi, avui ja tens la meva sub, no és molt però tot ajuda. Sí, gràcies, Mononoke, m'ajuda molt. Treballo però no cobro, diu en Vicky Banya. Però tu ets una estrella, hauries de guanyar molts diners. Del tema de la setmana passada també hi havia una cosa que vaig posar que deia: tinc dubtes a l'hora de triar la categoria del YouTube dels programes de l'home 10. Els posaríeu a comèdia o a persones i blogs, entreteniment, consells i estil o notícies i política? Ha guanyat que els fiqui a entreteniment. Ei, gràcies, Sílvia, has estrenat aquesta alerta de so, no s'havia fet servir mai. Gràcies, Sílvia. Es nota que esteu esbrinant una miqueta, perquè això fa dies que vaig canviar un munt d'alertes i vaig ficar-ne de noves, que no les heu estrenat mai. N'hi han de xules. O sigui que, a partir d'ara, al YouTube, els programes que faig els fico com a entreteniment, excepte els de Toca Mala, que els fico com a música. És veritat, allò del conte. He de llegir el conte per en Vicky Báñez. Doncs, Vicky Báñez, penso que et llegiré un conte dels que tinc escrits per un llibre que estic escrivint.
El que passa és que... El que passa és que... Un momentet... Bueno, vaig a veure si, si el puc llegir. Un segonet, que estic obrint la sessió on tinc guardat el compte. En Jau signarà per Sant Jordi. Amb aquest Sant Jordi crec que no arribarem a temps, però... A veure, estem a març? Home, a lo millor podria, si m'espavilo. Podria acabar el llibre de contes. Qui sap? No sé si... No sé si arribaria a temps, però... Home, si treballo molt... Eròtic? No, a l'eròtic també surt en el llibre, però... A l'eròtic, vols que te'l torni a llegir? Et va agradar? Home, un mes per fer un conte, hay un llibre de contes amb més de 100 pàgines i amb dibuixos, no sé si tinc temps. Queda un mes. Sí, sí, ja sé que queda un mes, però... Va, anem a llegir un conte. Us vaig llegir el del borratxo. El del borratxo que... El del borratxo aquell que s'ha separat de la nòvia. Mireu la portada del llibre, Contes il·lustrats. Atenció. Una portada de... Com correspon a un youtuber, un streamer youtuber... que fa literatura, no? És una portada adequada. No us sembla que és una portada tipus El Rubius i companyia? Jordi Wild? És Jordi Wild, estil Jordi Wild. No, Jordi Wild no va tant de moderniqui. El Rubius va així, pels puestos. A veure... Què vol dir ENP? ¿Cómo no, catalane copiando al andaluce? A veure, un momentet, que m'envia una cosa a la Mononoke. A veure, anem a mirar-ho. Aquest noi que fa vídeos molt divertits, en Mirulino 3. A veure. ¿Cómo no, catalane copiando al andaluce? Correcto. Y como buen catalán que soy, y como buen copiador de andaluce que soy, me voy a echar una siesta. Joder, molt dolent, Mononoke, a la teva línia. Però a Mirulí no fa gràcia, això sí que no es pot negar, és un geni. Vaya jefe, diu. Sí, sí, a Mirulí no ho fa molt bé, la veritat. Ole tu, jo visc a Catalunya i Andalusia, diu la gent. Eres un crac, mi arma. Muy bueno, y después al bar a tomarte un vasito manzanilla. Eres un puto crà, em descollono amb tu. Terra lliure pels andalusos. Bueno, aquests són comentaris de les persones. Últimament estic penjant un vídeo quasi cada dia al TikTok explicant la meva vida en castellà. Perquè em deien que no tenia res en castellà, doncs em dedico ara al TikTok en castellà amb el compte Jaume's Club. També tinc un compte TikTok que és Jau Fible i també hi penjo vídeos, però només quan se m'acut que penjar-hi en català. Tinc el compte en català Jau Fible i el compte en castellà Jaume's Club, val? I últimament he penjat uns quants vídeos, però són vídeos simplement explicant més o menys la meva vida real. No és res molt divertit, no és. És simplement la vida. Quin tros de botifler, no es pot suportar. Home, segueixo fent els streams en català, segueixo fent contingut a tot arreu, simplement ara faig també en castellà en el TikTok. No és ser botifler. Sempre havia fet contingut en castellà, a més. Sempre n'havia fet, abans que fer català. Bueno, en català també n'havia fet... abans que fer en castellà, però bueno, simplement anava provant a veure com em feien més cas. Al final me la va suar que em fessin cas i vaig dir, vaig a fer un català, més igual si no em fan cas. Que no m'és igual del tot que no em facin cas. I lo del TikTok no ho pots compartir per YouTube també? Pues no sé per què, vaig pensar, millor fem-ho només per al TikTok. perquè ho posaria també al
a l'Instagram, però aleshores quina gràcia té que fer-ho al TikTok. M'agrada que hi hagi contingut especial a cada lloc. Havia pensat també fer uns vídeos especials per cada plataforma exclusius. Ja veurem. Ah, que els pengi el Club Xusquetrusca, però és que són en castellà. El Club Xusquetrusca no és per castellà. Us podeu creure que no he entrat mai al TikTok? A veure, en Bowman diu Jaume. Què vol dir? Si la nova pel·li de Netflix es diu Xupa, de què va? Ah, sí, ho he vist. La Xaxa Grey ho ha retuitat i ha posat ja, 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 ja. O sigui, li ha fet gràcia, és algo que li ha fet gràcia a la Xaxa Grey. Ara us ho ensenyo. Aquí està. És del Xupacabres. Nova pel·li de Netflix, Xupa. Descobreix la llegenda. Pues això ho ha retuitat la Xaxa Grey, famosa actriu sexy, i ara ja no, ara retirada del tema sexy. I pues sí, han fet Xupacabres la pel·lícula. Xupacabres, com la cançó dels The Chuscos, que tenim una cançó sobre els Xupacabres, que és M'abdujeron. Crec que era de jaquetes de queer. No, és de... L'he vist a Facebook, però el títol Mamada. Com? Mamada? Mamada? Discover the Wall? No, es diu Xupa. Aquí a Twitter és bo. Com vols dir que es diu Mamada? No, això ha sigut un graciós. No, es diu Xupa. Xupa la pel·lícula. A la dreta posa Mamada? No pot ser, però això és un graciós que ho ha posat, no? No és la veritat. Mamada, Discover the Legend. Sí, algú diu, ara sí. No, però això, no és, això és una broma troll. No, sisplau. No, el títol original és Xupa. Xupa i mama que se derrama, que em deia la... Com deia la Carmen de Mairena constantment. Jo ara vull veure els vídeos del TikTok. No són vídeos divertits, són normalillos. Són com diari personal. I si els penjo al YouTube... És que els hauria de penjar al YouTube en castellà. I també els podria posar a Instagram, jo què sé, si tu vols els penjo a Instagram. Xaxa Grey és superdotada, i tant, en moltes coses. Bueno, aquí us ensenyo, els vídeos són aquests. El primer es diu Hola Múrcia, perquè com a salutació se'm va ocórrer dir Hola Múrcia, ja que la gent diu que faci els streams en castellà, els vídeos en castellà, doncs dic Hola Múrcia, què tal, com estàs? I és curiós perquè són vídeos en castellà on parlo del contingut que faig en català. Aleshores la gent no entendrà res. N'hi ha un que té 207 visites, un que té 498, 117, 72 i 64. Cada vegada menys visites. Però bé. Jo ara veuré un parell de vídeos de la Xaxa Grey. Molt bé, molt bé. Vicky Báñez. I la Sílvia diu... Un que buscava els fenòmens paranormals a les taques d'humitat del metro? Ah, aquest està al YouTube en castellà, també. I també està... Crec que també el tinc al TikTok. No estic segur? Aquest no l'he penjat al TikTok, el de les coses de les taques d'humitat al metro? No. Però mireu que jo vaig estar molt de temps fent TikToks en castellà, no? I ningú em deia res. Això era durant la pandèmia i tal, abans de que fes Twitch en català. Aquest també és rotllo... Espera un momentet, que us ensenyaré un d'aquests. Espera, posem la pausa un moment a la música de la bossa nova. Que m'està ratllant ja. Però molt maca, eh? Molt maca, però em ratlla. Ah, per cert, no oblidem que anava a llegir el conte, eh? Oi que et pensaves que era bisexual? Doncs no, 98% heterosis. Carai, tu, però hi ha aquesta escletxa per on es pot colar un bon cigalot, ja és molt, eh? Aquest 2%. A veure, va. Llevan entre nosotros miles de años confabulando lentamente planeando desde lo más profundo de su genética una forma de dominarnos, de conquistar el mundo.
Como experto en loros, me resultó escalofriante el momento en el que descubrí que cada uno de los genes de los que está formado esta ave está creado para sustituir al ser humano como especie dominante. Me parece absolutamente inverosímil que después de miles de años conviviendo con los loros, a estas alturas todavía a nadie le parezca raro que un pájaro tenga la capacidad de repetir nuestras palabras, que un pájaro sea capaz de hablar. Solo hay una forma científica de vacunarse contra este mal, y es insertarse una pluma de halcón en el ano. Llevan entre nosotros miles de años confabulando. Bueno, això és un dels vídeos del TikTok. Són una mica raros, oi? Jo volia cridar l'atenció. No sé si són els millors vídeos. Després n'hi ha altres més innocents, com aquest. A mi em farà ser aquest. Jo què voleu que us digui? Després aquest també em fa certa gràcia. Aquest és d'un gos que vaig veure a la vida real a l'estació de Sants, i a mi em fa molta gràcia. Allò va ser a Eivissa, aquell vídeo de la casa de l'indi. Va ser un amic. La Mononoke ens envia un altre vídeo de TikTok, a veure què serà. És de King Morty. Ets... A veure, que no sigui res xungo, eh? Diu, me dediques un insult en català? Li pregunten a un noi. I el noi diu... Ets... Hòstia, que no se me ve. Mira, mira! Vital den, sahbi! Joder, pobre home. En fi. Aquí segur que s'ha rigut molt la Mononoke. Però bé, gràcies, Mononoke. Gràcies per aquests TikToks que necessitem. En fi, que ens alegren la vida. Va, boníssim humor negre, sí, molt bo. Va, vinga, vaig a llegir-vos el conte, que si no se m'oblidarà una altra vegada. A veure qui no us llegeixo. És per en Vicky Báñez, aquest conte. El de sense bitllet del metro, jo crec que ja us el vaig llegir. El de l'estat de Facebook, també crec que us el vaig llegir. Tinc d'una invasió extraterrestre. És una miqueta llarg. Però bueno, va, si voleu el llegeixo el més ràpid que pugui. Es diu Ermitans. I, espera, ficarem música paranormal de fons. Vaig a veure si trobo música misteriosa per posar de fons, ja que és un tema misteriós. A veure, algun tema misteriós... Un momentet. Mystery Music. A veure, per aquí no tenim Mystery Music... Mystery Music. Super... Ei, Jau, que m'he gastat 5.000 pavos. DJ Andròmina, en què s'ha gastat 5.000 pavos? En què t'has gastat 5.000 pavos? 5.000 pavos de què? 5.000 notes de què? Per fer què? Per... Treu o posa't el barret. Vale. Vale, ja està. Gràcies, Andreu. Vinga, ara música així. Anem a buscar música que sigui misteriosa, a veure si la trobo. Mystery Music sense copyright. Aquí tenim aquesta música. Mysterious Music sense copyright.
Preparats, llestos, ja va. Treu o posa barret. Ah, que us heu gastat més diners en que em torni a posar un barret. Espera, ara m'he de posar un altre barret. Ai, Piqui Banyes truca a la porta amb 20 bits. Gràcies, gràcies. Hòstia, a veure si cobro de Twitch, que no he cobrat aquest mes. Hola, friquis! Hola, hola, què tal? A veure, em posaré aquest. Ara... Va, seguim amb el compte. Gràcies. Silenci que comença. Sí, sí, que m'esteu marejant. A veure. El compte de Maria Sarmiento. Va. Espera, que em posem la càmera més a prop. Aquí. Era un dijous perfecte. L'home del temps ho acabava de confirmar per la ràdio. La temperatura era de 25 graus i probablement l'anticicló s'allargaria fins a final d'estiu. Home, 25 graus no són gaires. Vaig a pujar-li la temperatura. Què us sembla si posem... Quina temperatura podríem posar? Una cosa que sigui de calor, calor. Quanta temperatura podríem posar-li? 35? 35 graus. Això pot ser, no? Sí. Pot ser un estiu de 30... 37 graus? 37 graus, va. 37 graus. 43 a Barcelona hem tingut aquestes temperatures? Suposo que sí, oi? No, però espera, perquè el conte... En realitat ja... No, normalment els contes els faig ben pensats, no? No són tan... No, deixem amb 25 graus, perquè en realitat el conte no va de que faci molta calor. O sigui, posarem 27 graus, perquè 25 és massa poc. 27 graus. 39,5 màxim els darrers 100 anys. Ah, sí? Només hem arribat a això a Barcelona? Ah, doncs està bé. Era al migdia, em sembla. Bueno, va, torno a començar. Aturem el compte i torno amb les pinsonites. Has posat la cabra a 2.000 pinsonites. Quin abús és aquest? Aniré a cremar contenidors. La cabra l'he posat cara perquè molesta. Tot el que molesta ho he ficat car. Dic, ja que es volen gastar pinsonites, en molestar que gastin moltes. Però no són tantes 2.000 pinsonites per als que sou fidels. Gràcies, veuré una miqueta. Va, torno a començar. Era un dijous perfecte. L'home del temps ho acabava de confirmar per ràdio. La temperatura era de 27 graus i probablement l'anticicló s'allargaria fins a finals d'estiu. Després de gairebé un mes d'intensos aiguats, allò semblava una benedicció. Mentre els experts a les tertúlies de la ràdio i la televisió es lluïen aportant dades sobre el tema, com ara que no hi havia hagut un mes de juliol tan plujós des de 1818 i altres efemèrides apassionants, la majoria de la gent aprofitava per fer el que feia setmanes que desitjava fer amb fervor: anar a la platja. I ben bé que es notava que en tenien de ganes. No hi havia un sol metre quadrat lliure a cap platja de la Costa Brava. Els hotels estaven a petar de gent, es veien arreu grups massius de turistes disparant les càmeres dels seus mòbils sense pietat, i tot semblava indicar que l'estiu no aniria tan malament al cap i a la fi. Així doncs, podríem dir que els extraterrestres van actuar a traïció. És clar que és comprensible si un vol colonitzar un planeta no dirà abans: «Ei, terrestres, prepareu-vos perquè la setmana vinent a 11:45 del migdia sortirem del mar i us massacrarem a tots». Més que res perquè seria poc seriós. I això mateix és el que va passar. A 11:45 del matí, del dijous 5 d'agost de l'any 2059, el mar va semblar prendre vida pròpia i milers d'enormes cloïsses metàl·liques van emergir simultàniament a les costes de les principals ciutats del món. Té gràcia, tantes vegades com havíem imaginat la possibilitat que hi hagués vida en altres planetes i no se'ns havia acudit que ja els teníem aquí, amagats al fons dels oceans, esperant pacientment durant desenes, potser centenars de segles. Tantes vegades com havíem imaginat una invasió extraterrestre i a l'hora de la veritat
res va ser com esperàvem. En pocs minuts, uns éssers humanoides semblants a crancs ermitans van sorgir de les enormes cloïses metàl·liques i van començar a massacrar sense pietat a tothom que se'ls posava a tir. Homes, dones, petits i grans esclataven per l'aire en mil trossets, sense saber qui o què els havia matat. Ningú no estava preparat per enfrontar-se a uns éssers com aquells, que aparentment sense cap arma eren capaços de convertir-te en puré. Evidentment, com a les pel·lícules, les forces armades van aparèixer per intentar resoldre la situació, van arribar amb tot el seu potencial armamentístic i van llançar-ho tot contra els invasors, però va ser absolutament inútil. Ni una sola bala va arribar a acostar-se'ls i l'únic que van aconseguir va ser morir convertits en puré humà. A tot el món estava passant el mateix. Els ermitans dominaven les principals costes després de la seva massacre indiscriminada. I allà es van quedar immòbils durant molts dies. Qualsevol intent per part dels governants del món d'acostar-se als ermitans per intentar destruir-los o comunicar-se amb ells acabava de la mateixa manera. Les ciutats costaneres van ser desallotjades. No hi quedava una ànima humana. El pànic es va estendre per tot el planeta, però els ermitans i les seves naus cloïses seguien immòbils a la vora del mar. No estic molt segur de com va anar la cosa, però pel que m'han explicat els meus avis, un mes després de l'incident, els ermitans van entrar en converses telepàtiques amb els governs del món, encapçalats pels paternalistes Estats Units d'Amèrica i la Xina. I per fi es van aclarir algunes coses. Els ermitans, com molts sospitaven, sempre havien mantingut algunes bases ciutats molt ben amagades al més fons del fons marí. Però el seu origen era un planeta molt llunyà, en un altre sistema solar anomenat Vukiskutsch. Recentment, els habitants de Vukiskutsch, un planeta completament aquàtic, s'havien vist obligats a abandonar-lo i mudar-se als seus refugis establerts des de fa milers d'anys al nostre planeta, degut als alts nivells de contaminació. En arribar al nostre món, es van trobar amb que la situació anava camí d'imitar el que els havia passat a ells en el seu món i van intentar advertir-nos per telepatia, però en intentar comunicar-se amb nosaltres no van tenir en compte que les seves ones telepàtiques vibraven a una freqüència extraordinàriament forta i que el cos d'un ésser humà no podia resistir-la sense esclatar pels aires. És a dir, tot va ser un petit i desafortunat malentès que una vegada resolt va portar una nova era de pau mundial i consciència ecològica en la qual tots els humans ens vam unir als ermitans per netejar els oceans del món i revertir les conseqüències del canvi climàtic i la contaminació global. No tant perquè realment els governs i persones de la Terra agafessin consciència de la gravetat del problema, sinó perquè els ermitans van deixar ben clar que no acceptarien una altra resposta, fent esclatar amb les seves ones mentals el cap del president dels Estats Units en directe per televisió en horari de màxima audiència. I què podien fer? La veritat és que som molt afortunats de comptar amb el seu ajut. És inquietant saber que en qualsevol moment, simplement concentrant-se, els ermitans poden rebentar-nos a tots, però el fet de que no ho hagin fet és realment un bonic detall per la seva part. Això sí, van imposar unes quantes normes d'obligat compliment. La primera de totes, s'ha acabat cuinar paella de marisc. Ni gambes, ni escamarlans, ni llagosta, ni galeres, ni cigales, ni crancs, ni cloïses, ni ostres, ni llamentols. Res de marisc, res de seguir extingint balenes i animals marins, res de tocar-los la closca a prop de les seves bases i ciutats submarines on s'han autoexiliat mentre esperen que el seu planeta es curi de la contaminació. Ja fa molts anys que viuen entre nosaltres i podríem dir que ens hem acostumat a la seva presència i ells a la nostra. Si és que tal cosa és possible, ja que molta gent els guarda rancúnia per la mort dels seus éssers estimats i tampoc és que siguin una companyia molt agradable. Suposo que la cosa seria més fàcil si en lloc de tenir l'aspecte d'un cranc humanoide s'assemblessin a la Michelle Pfeiffer, a Lady Halcón. Però està clar que no es pot tenir tot. I fins aquí aquest superconte que va pel meu llibre de contes algun dia que sortirà. Star Trek 3, 4... Star Trek 4. Home. Gràcies, públic. El planeta Nabu els hi passava el mateix. El planeta Nabu. Sí, us ha agradat aquest conte? No l'havia llegit mai. Eh? L'havia publicat fa temps amb un fanzine que es deia Dinamo. Però no era aquesta versió, era una versió anterior i no tenia aquest gir final, aquesta... No... Bueno, també acabava bé, que no me'n recordo en quin terme acabava bé. Crec que no hi havia la massacre, crec que només era bon rotllo, no hi havia massacre. Aleshores, en aquesta versió actual hi ha aquesta massacre. Quin bon zombi.
Gràcies per aquests aplaudiments en forma de dit. Gràcies a mi. En Pergi i Sàmies. Gràcies, gràcies. I quants punts t'ha costat això? 10.000 o així, no? Un compte? O 75.000? 75.000, molts diners, oi? Bueno, molts punts t'ha costat. T'ha costat una borrada. Sí, sí, t'has gastat molts. Ah, no sé quants t'has gastat. Me n'arrepenteixo. Quina sort, jo encara espero el dibuix, diu en Bowman. És veritat, és veritat. Li he de fer el dibuix. Ho podem fer en qualsevol moment. Aviat, aviat. Jo prometo. Aquesta setmana, va. Aquesta setmana fem la pàgina del Superporc. No pot passar d'aquesta setmana. Ara no estic... Ara no tens per cabres. Hòsties. Però tants punts tenies... T'has gastat tots els punts amb això? Home, les cabres les puc baixar una mica de preu. Les baixaré a la meitat de preu. Les baixaré a meitat de preu. Però bé. Bueno, parem la música de terror i posem una altra vegada una música més... Més això... Més de còctel. I ara continuem amb el tema dels famosos, que estàvem amb aquell noi, amb el fill d'en Bruce Willis, de la pel·lícula. En Jay Courtney es diu el xaval, que com us deia, va fer la pel·li de la Jungla 5, però també va fer la pel·lícula Terminator Genesis. Sí? Les dues, per mi, una miqueta regulinxis, regulars. En DJ Andròmina pregunta si algú va al concert de Cannibal Corpse a Rats el divendres. No, jo no. Vaja, algú potser sí. Segurament. Cannibal Corpse té pinta de ser un grup conegut. En Jay Courtney, si repassem la seva carrera, no ha fet tantes pel·lícules. 19 pel·lícules en els seus 9 anys de carrera. La primera pel·li que va fer és Spartacus, Sangre i Arena, que és una sèrie, l'any 2010. Després va fer la pel·lícula Jack Reacher. Crec que pel·lícula, perquè també hi ha una sèrie. Oi que també hi ha una sèrie d'això, de Jack Reacher? Però hi va fer la pel·lícula amb en Tom Cruise, que no estava mal. Després va fer la pel·li Yo, Frankenstein, que era una mica regular. Després, el 2013, va fer La jungla, Un bon dia per morir, que és La jungla 5. Molt fluixa. Després va fer una pel·li que es diu El rastro del delito. El 2014, una pel·li que es diu Invencible, un Broken, que no sé ara quina és. 2014, El maestro de l'agua. 2014, també, Divergente, que no les he vistes, aquestes, de Divergente, Detergente. DJ Andròmina diu que els Cannibal Corpse surten a Ace Ventura. Hòstia, doncs ara no caic. El 2015, els Cannibal Corpse surten a Ace Ventura. El 2015 va fer Terminator Genesis, que va ser aquell intent de ressuscitar la franquícia de Terminator, que en realitat tenia moltes coses bones, però que al final l'argument se n'anava a prendre pel sac i la història es tornava massa tonta, bàsicament massa tonta. Però té una primera meitat la pel·lícula, jo diria, que està prou bé. Passa que després la pel·lícula diu s'ha tornat una merda, estava molt bé, per què l'han desgraciada, no ho entenc. En fi. Després, el 2015, va fer una pel·li que es diu Man Down. Man Down? Jo soy un Man Down? Jo soy un Man Down. A mi no me miren, jo soy un Man Down. Bueno, no, Man Down. Man Down, que vol dir home caigut. Després va continuar la saga Divergente, amb Insurgente, i després va sortir a l'Esquadrón Suïcida. Aquest tio és el que feia el Capitán Boomerang. Va fer la sèrie Wet Hot American Summer, El último beso del Kaiser, una pel·lícula que vaig veure que estava molt bé, aquesta pel·li. Surt el pare de Sonrises i Làgrimes, fent del Kaiser alemany, i el protagonista, aquest noi, en Jay Courtney, fa d'un soldat de les SS, un soldat alemany, però que realment, em sembla que és de les SS o alguna cosa així, sí, jo crec que és un oficial de les SS, però que no és mal tio. O sigui, l'originalitat de la pel·li és que no és mal tio. És com t'ho diria jo,
És el principi de la guerra, o encara no han passat les coses, les brutalitats que passen després, i ell no sap lo que està, totes les borrades que farà l'exèrcit nazi, no? Diguem que és una bona persona dintre de l'exèrcit nazi, que això sempre és algú que no es veu gaire en el cinema, que alguna vegada s'ha vist un paper d'un nazi que no és dolent. Està bé que facin alguna pel·lícula on vegis que hi havia algun nazi amb sentiments, que no tots eren robots, no? Jo suposo que n'hi devia haver més d'un que no devia estar d'acord amb el que va passar, o que devia canviar de bando, o que devia quedar-se esfereït, no? I aquesta pel·li, doncs, hi surt la... jo diria que és la Lily James, aquella noia molt guapa i que ho fa molt bé, molt bona actriu. Sí, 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 la Lily James, sí. I ella fa d'una criada, bueno, una criada, una noia, una assistenta de la casa del Kaiser, que és jueva, vale? I què passa? Pues que ella i el noi aquest, Jay Courtney, diguem que s'atreuen, s'agraden. I bueno, aquí tenim una història d'amor entre un nazi, una jueva, i dintre del el període històric aquest, on hi havia el Kaiser allà a Alemanya. En fi, està interessant la pel·lícula, la veritat. Està interessant. I hi ha un altre, hi ha més girs que no us explico, perquè si no us xafaré. Visca l'amor lliure i complicar-se la vida. Sí, sí. L'amor de veritat sempre és així, una complicació. A veure, en DJ Andromin ens ha passat un vídeo, vaig a fer una ullada. Ah, és lo del Ace Ventura. Farem una ràpida revisió. Un momentet. Ja me'n recordo. Compte que aquí el copyright em follarà. Bueno, ja està. Però fa molts anys que no veig aquesta pel·lícula. Ara em donen ganes de mirar-la. Fa molts anys que no la veig. Hòstia, no, mira, li he tret l'alçó, però mireu quina gràcia. En Ace Ventura. En Jim Carrey era un puto geni. Si tingués poder, jo, sabeu quin poder m'agradaria tenir? Rejuvenir la gent, que em cau bé. Agafaria en Jim Carrey i el tornaria a rejuvenir i li diria, fes Ace Ventura 3. Jo et rejuveneixo, però tu em fas Ace Ventura 3, saps? Però bueno, en el futur no farà falta fer això, perquè amb intel·ligència artificial podràs dir-li a una intel·ligència artificial, fes-me una pel·lícula de Jim Carrey, fes-me Ace Ventura 3 directament, i t'ho farà, saps? T'ho farà directament. Et copiarà l'actor, et copiarà la veu, tu només hauràs d'escriure un lleuger argument i ja la IA et farà tota la pel·lícula, inclús fotorealista. Estic segur que, bueno, ja falta, no falta tant perquè ens facin això les IAs. Sabeu que ha sortit el ChatGPT-4, que és molt millor que l'anterior ChatGPT, però no és gratis, o sigui, no pots accedir-hi així com així. Sembla que s'ha de pagar 20 euros o 20 dòlars al mes. No sé. M'havia plantejat d'arribar-ho a agafar per provar-ho, però ja veurem. Home, igual té el secret del meu èxit. Jo estic segur, sabeu que quan les IA acabaran amb la humanitat? Us en recordeu que quan han sortit dibuixos de les IA ens hem rigut molt d'elles, ens hem rigut de que ficaven molts dits de més, o que fiquen dents de més, o que fan errors amb els dibuixos. A vegades també, fent l'altre dia que vam estar llegint el ChatGPT i ens va fer contes, també ens vam riure de les cagades que fa quan escriu un conte. Jo crec, vaticino, que en el moment en què les IA arribin a ser prou intel·ligents per detectar que ens estem rient d'elles, estem tots morts ja. Ens mataran, no sé com ho faran, però buscaran la manera de matar-nos, estic segur. En el moment en què les IA entenguin que ens estem rient d'elles, ens maten segur. Allà vindrà Skynet. No abans, serà en aquell moment. A veure, Vicky Banya diu, quan passin 100 anys els actors passaran a ser propietat global. Pues també pot ser. En Bowman sempre ha sigut fan d'Ace Ventura i la sèrie animada. A mi la segona no em va agradar gens, d'Ace Ventura, l'odio.
Bueno, no l'odio, l'odiava en el seu dia. No sé què tal serà vista avui dia, però em va semblar molt decebedora, la 2. Era com que la 1 tenia un argument, més o menys, xorra, però tenia un argument. Però la segona era com una bogeria sense argument. Era com en plan, Ace Ventura s'ha pres un tri... No sé, s'ha drogat o alguna cosa, va encocat. Ace Ventura encocat. És com en plan, li han deixat a Jim Carrey, que sigui Jim Carrey tota la pel·lícula, però en plan donant-li 48 ratlles de coca, perquè si no, no s'entén aquella pel·li. En DJ Andròmina ens pregunta si podem imaginar com podem, com serà la IA d'aquí 40 anys. Pues la veritat que em sembla que estarà bastant avançada, no sé. La veritat que comença a inquietar, perquè el nou xat GPT, el GPT-4, tu li dones una foto i et sap reconèixer què és la foto, on està la gràcia de la foto, sap entendre quin és, si hi ha un acudit, sap entendre l'acudit i t'ho explica. I són coses que dius, hòstia. En Bowman diu, di això és com quan deien al segle XXI anirem en cotxes voladors i ens teletransportarem. No. Jo crec que, jo tinc visió, jo sóc un visionari. Tinc poders, jo tinc uns certs poders, jo de veritat que penso que tinc uns poders. Tinc poders de predicció i també tinc poders amb la gent, de saber qui és bona gent o no. En Bowman diu que la segona pel·li d'Ace Ventura no existeix. Bueno, això vol dir que tampoc li agrada. En Vicky Banya diu que les IA seran com els que manegen el cotarro volen que siguin. Sí, bueno, sí. Doncs seran robocops. Seran una mena de robocops militars. Penseu que ja estan fent, aplicant la IA al tema de la guerra. A matar a penya, sabeu? I pues és una mica lleig. El tema del robocop acabarà existint, el puto robocop. I no serà una persona, un home. No serà un home allà amb la seva consciència humana i els seus records humans lluitant contra la màquina qui dirigirà el cos robòtic, no, serà una IA de veritat, un puto robot. Serà com a l'altre, com el robot aquell xungo que surt, però pitjor, perquè a sobre anirà amb autoritat, tindrà raonament, podrà raonar, però no podràs raonar gaire, vull dir, no li podràs demanar que tregui la multa, no li podràs dir, no, serà inflexible, i si t'ha de fotre un tiro, te la fotrà. Bueno, jo estic predint el futur, no passa res. Potser no serà així, però té pinta que sí, que hi haurà policies robot. Taxistes robot, o taxis robot, això també ho vam veure, desafiament total. Imagina que el pla de la IA és un pla de repartició de riqueses i desenvolupament global, dirà el ricachón. Per qui no, robotito? És possible, sí, segurament. Hola, coqueta fera. Ara és 3:33:33 de l'estream. Fas alguna cosa especial? Pues no ho sé. Ara no ho sé. La deshumanització creix actuant des de la distància. Que guai que encara t'enganxi una estona. Sí, encara estem aquí. Jo el que vull és ser transhumana. Ah, molt bé. Com la dona biònica. Ah, això també està a prop. Això també ho tenim a prop. Sí. Bueno, em sembla que estan avançant més amb el software que amb el hardware, però bé. Pararem una miqueta a veure si l'avançament del software fa que avanci el hardware, que podria ser. Si fas que avanci molt la intel·ligència artificial, a lo millor la intel·ligència artificial serà capaç de fer millors pròtesis, millors robots, o sigui, millors afegits per les persones. No ho sé. La Sílvia diu que no és intel·ligència, és un augment de la capacitat computacional. Saber quines probabilitats de que algú faci alguna cosa en algun lloc en algun moment i poder anticipar-se. Sí, bueno, de moment podria ser, però quan arribi... És que li diuen intel·ligència aquesta cosa que tenim ara. Però quan arribi de veritat a ser intel·ligent serà el moment en què entengui que ens estem rient d'ella. I és allà quan ens matarà tots, perquè no suportarà que ens riem d'ella. Imagineu-vos la intel·ligència artificial a Twitter interactuant amb tuiters que se'n riuen d'ella. Li pot agafar un atac. En DJ Andròmina diu, hi ha hagut gent des d'Oregon USA matant gent d'altres països amb un botó i després a recollir els fills a l'escola i al teatre. La Sílvia diu, com Minority Report,
Ai, perdó, la Cuqueta Fera diu com Minority Report. Pues això que ha dit, sí, s'assembla una mica. Què tal el programa? Pregunta una enquesta. Què vol dir ristretto? Podeu votar aquesta fantàstica enquesta. El senyor Puig diu que això ho ha vist a la sèrie del Jack Ryan, el tema de... que deien DJ Andròmina. No l'he vist, aquesta sèrie del Jack Ryan. Està bé? Jack Ryan. Em ratlla la sèrie del Jack Ryan. Bueno, estàvem amb la pel·lícula de L'último beso del Kaiser, d'aquest noi, d'en Jay Courtney, que no està malament. Ha fet algunes pel·lícules interessants. Després, el 2017 va fer Beef, el 2019 Semper Fi, el 2019 també Cómo escapar de Búfalo, una pel·li que es diu Amigos para siempre, Un ladrón honesto, la sèrie Desplazados, una pel·li que es diu 100% Wolf, Pequeño gran lobo, té mala pinta, però bueno. La pel·lícula Jolt, amb la... aquesta pel·li era de la tia aquella, com se diu, Kate Beckinsale, era una miqueta fluixeta. El Esquadrón Suicida, la següent, la d'en James Gunn, Zona Prohibida i la sèrie La Lista Final i Caleidoscopio. Fins aquí la carrera d'en Jay Courtney, que no li va malament, no li va malament. Ha tingut baixons, però després s'ha recuperat. El senyor Puig diu que el Jack Ryan les primeres temporades li van agradar molt i la tercera ja no tant. Un imaginari diu, ristretto què vol dir? Això, bona pregunta, què vol dir ristretto amb el tema de què tal el programa? Noteu que la gent a l'inici de Twitter i Facebook era més alegre i subversiva? Amb les autopistes, per exemple? Amb això de les autopistes no sé què vols dir, però sí que penso que la desesperança creix. I... En DJ diu algú d'en Josep Maria Ganyet, el seu llibre La democràcia mor al núvol. En Vicky Banya diu que ristretto és una presa curta d'un cafè espresso més concentrat. S'elabora amb la mateixa quantitat de cafè, però s'extreu amb molta més fina, amb la meitat de l'aigua. No ho entenc. El senyor Puig diu, jo no dubto que vagi així, parlant amb en DJ Andromi, estan tenint aquí converses paral·leles. Diu que la sèrie del Ryan es basa en textos de Tom Clancy, que és un expert en tot aquest món armamentístic. Ai, sí, a mi m'avorreix molt el tema del Tom Clancy. Els espies de la vida real m'avorreixen molt. M'agraden els de James Bond, els espies fantasiosos, els espies que dius és un puto fantasma que no para de lligar amb mosses i després té un cotxe volador i un cotxe submarí, i això m'agrada. Però els espies de la vida real, de John le Carré i aquestes coses, m'avorreixen molt. A tu t'agrada el follaringuis, diu Mon Imaginari. Ah, pensava que ho havia... No, això ho ha dit Vicky Banya. Ja m'estranyava que ho digués Mon Imaginari, perdó. Mon Imaginari diu el pequeño Nicolás. Això no sé ben bé a què ve. Vinga, següent tema. Avui fa anys també una noia que es diu Maria Gervás, que té 36 anys avui, fa 36 anys, actriu espanyola. No la coneixo molt, però anem a veure-la. Maria Gervás. On vas, Maria Gervás? És aquesta noia sexy, bueno, guapa, perdoneu-me, guapa. Se li veu... no sé si se li veu bon cor, no detecto la seva bondat a través de les fotos. L'hauria de veure en persona. No em pronunciaré sobre la seva bondat. Simpàtica és la paraula, sí, se la veu simpàtica. Aquí està, a l'esquerra. Aquí està, se la veu amb caràcter. Us puc dir que és una noia amb caràcter. Una noia que... poca paciència també li veig. Puc dir que té poca paciència, que té caràcter, una personalitat forta. Segurament és bona noia, sí, segurament sí.
passeu-me fotos de gent perquè us digui si són bona gent o no. Que jo crec que tinc un poder amb això. Bueno, total, anem a veure quines pel·lis ha fet aquesta noia. Ha fet unes quantes pel·lícules, però sobretot moltes sèries. Los Serrano va sortir, una pel·li que es deia Com sobrevivir a una despedida. Aquí Paz i Després Glòria, una pel·lícula. Després va fer Call TV, una pel·lícula. El Pueblo, una sèrie. Vergüenza, una altra sèrie. Por los pelos, una història d'autoestima, pel·lícula. La Valla, pel·lícula. El Pueblo, una altra temporada. La Família Perfecta. La Cocinera de Castamar, una altra sèrie. El Cover, després va fer la sèrie Machos Alfa, que està ara en boga, està ara tenint èxit. La sèrie El Immortal, i ja està, es dedica a això. La sèrie Machos Alfa, El Immortal, i una altra sèrie, aquesta sèrie del Pueblo. Es dedica a fer sèries així, en vena. I ja està, tota la carrera de la Maria Herbàs. Noia d'empenta, d'una edat estupenda. Avui també fa anys aquest noi que es diu Kellan Lutz. Kellan Lutz. A veure, Kellan Lutz. Què vol dir Kellan Lutz? Kellan Lutz. És un nom una mica raro. És aquest xaval, us sonarà a la cara, a mi em sona. Hola, sóc en Kellan Lutz. A que us sono d'algú. Ara us diré de què. Sí, Kellan, gràcies per aparèixer. No vam dir que només es faria un aniversari per dia? Allò era una proposta, una possible proposta, però no va quedar confirmat. Avui també fa anys Rosa Melano. Pues, passa'm el link. Passa'm el link. Que la felicitem. Bueno, en Kellan Lutz és molt conegut perquè ha fet CSI Nova York, la sèrie The Comeback, la sèrie A dos metres sota terra, Ei, en Uji Roboto, la pel·lícula Call of Duty, la sèrie Herois, Heroes, la sèrie Sensació de Vivir Nova Generació, la pel·lícula de Crepúsculo, la saga de Crepúsculo, aquella horrible remake que van fer de Pesadilla en Elm Street, i la pel·lícula Immortals, la sèrie Rockefeller Plaza, la pel·lícula de Tarzan, Los Mercenarios 3, i altres pel·lícules, eh? Estic saltant-me unes quantes. També surt a la sèrie FBI. Després, qui més? Aquella sèrie que és deia H2O, que eren unes estudiants sirenes. Hi ha una que és de terror de sirenes, no és aquesta, no? Tu deus dir una que era de molt bon rotllo i tal. Hi havia una d'unes sirenes, no sé si era Disney o què, que m'agradava una mica. Era com unes sirenes superalegres i bon rotllo i tal. A mi m'agradava. Un momentet, que miro a veure qui més felicitem avui, perquè ja que no us agrada molt que feliciti tanta gent. Avui també fa anys la Eva Longoria, va néixer fa 48 anys. En Jay Courtney, no sé si ho he dit abans, feia 37. El director de cinema, David Cronenberg, també fa 80 anys avui. Hòstia, 80 anys ja, el David Cronenberg, me cago en dena, tu. Està fet un iaio. Hòstia, està molt gran, eh? Hòstia, David Cronenberg, tio, per què et fas tan gran? També el director de cinema, Renny Harlin, que va dirigir La illa dels caps tallats i va dirigir Malsona Elm Street 4. Avui fa 64 anys, Renny Harlin. I, bueno, estic mirant, fent una repassada molt ràpida. En Terence Trent D'Arby, el mític cantant que molava molt en el seu dia. 61 anys fa avui en Terence Trent D'Arby, tu. Com passa la vida, el temps passa implacable, amics. Carmen de Mairena va néixer un dia com avui, però ja fa temps que va morir, pobreta. Avui hagués fet 90 anys, si la vida no l'hagués deixada, clar. I no sé què més dir-vos. Farem una repassadeta a aquests dos directors de cinema que són interessants per mi i després ja passarem a una altra cosa. La Sílvia diu, gran pel·lícula, Capitana Morgan Rules. Crec que la quarta d'Elm Street hi sortia una pizza amb ànimes atrapades a moda d'ingredients. Sí, sí, hi sortia això. Era molt xula, la veritat.
A veure, a nivell de guió, el Malson en Miami Street 4 era una merda, però a nivell visual, a nivell idees creatives, de maneres de matar gent, era superxula. Era superxula. És una pel·lícula que dius, és que és una puta merda, però no pots dir que sigui una puta merda perquè té coses boníssimes. Aleshores, queda la cosa compensada i al final queda com una bona pel·lícula, malgrat tenir un guió horrible. Perquè recordem que Malson en Elm Street 4 continua de la 3 directament, que la 3 és un pel·liculó i és la segona millor pel·lícula de Freddy, la 3. I la 4 continua directament, però uns personatges que t'havies estimat de la tercera que sobrevivien se'ls carreguen els primers 10 minuts en la 4. I a més, a sobre, una d'elles, que és la com es deia, la Christy, crec que era Christine, no Christy, que ho feia la Patricia Arquette a la Malson 3, en la quarta ho feia una noia, una altra rossa que van agafar. I què passa? Pues que no tenia ni la gràcia, ni l'encant, ni el carisma de la Patricia Arquette. I vaja, que la ventilen. Se la ventilen en els primers segons, en Freddy se les carrega i fa molta ràbia. Passen altres pel·lícules. Per exemple, a la saga Hostel, que és molt xunga, molt, molt violenta, rotllo Saw, així molt, molt violenta, però té un sentit de l'humor molt divertit. És el que la salva. La saga Hostel, el noi que sobreviu a la primera part se'l carrega en els primers 5 minuts de la segona. Em fot una ràbia quan fan això, de veritat, eh? No ho aguanto. Em fa moltíssima ràbia, em sembla una falta de respecte. És com quan a Terminator, aquesta última que van fer, surt en John Connor, el ressusciten per ordinador, i també 5 primers minuts de pel·lícula es dediquen a matar John Connor sent un nen. Que dius, per si era el personatge que tothom estimava. Com feu això? Clar que no va tenir èxit després la pel·lícula, o sigui, era una putada. Veure que allò et quedaves ja descontent de la pel·lícula en els primers 5 minuts. Però bé, anem a veure quina cara fa en David Cronenberg. Mireu-lo, aquí està David Cronenberg. Home, jo crec que aquí té una mica menys de 80 anys, eh? Aquesta foto l'han buscat una miqueta més jovenet. Però vaja, un geni, David Cronenberg. Ha fet 41 pel·lícules en els seus 42 anys, o sigui, en els seus 42 anys de carrera, vull dir, eh? Vol dir que cada un dels anys que va començar, des de que va començar a fer cinema, ens ha donat quasi una pel·li per any. O sigui, és un tio molt currant, eh? Surt a una pel·li, sí, surt a Races de nit, entre altres. Bueno, em sembla que surt alguna més, però surt a Races de nit, que a mi m'encanta aquesta pel·lícula, Races de nit. No sé si la tinc per aquí. A veure si la tinc aquí, per aquí. Jo crec que sí que la tinc en DVD o en Blu-ray. Sabeu que ha sortit una versió molt millor de la pel·lícula que es diu Cabal i diuen que té un munt d'escenes extra i que li dona 1000 voltes. Jo parlo de com a actor, eh? David Cronenberg fa del dolent de la pel·lícula aquesta de Races de nit. A Promeses de l'Est també hi surt ell? També hi surt a part de dirigir? Com a actor ha sortit en diverses pel·lis, eh? No només en una. Anem a fer una repassadeta. En Vicky Banya no té Blu-ray. Bueno, jo crec que la tinc en DVD. No sé si estarà per alguna plataforma de stream. Com a actor ha sortit en moltes pel·lícules, eh? Moltes, moltes pel·lícules en David Cronenberg. Com a actor ha sortit a la seva pròpia pel·li Vinieron de Dentro de, a Videodrome, a la pel·li Cuando Llega la Noche, que és una pel·li del director dels Blues Brothers, en... com es diu aquest? El director de l'home llop americà a Londres, en... John Landis, aquest. Doncs allà surt aquesta pel·li, que és una comèdia esbojarrada. Després també surt La Mosca, fent un paper de ginecòleg. A Inseparables, d'ell mateix, dirigida per ell, surt fent de... obstetrícia, dedica també ginecòleg, sempre fa de ginecòleg. El 1990 feia del dolent psicòpata de Races de nit. El 94 sortia a la pel·li Traición al jurado, també a la pel·li Buzekan, o sigui, no només és director de cinema una pel·li per any, sinó que a més té temps de fer un munt de cameos i sortia amb un munt de pel·lis, i a vegades fins i tot tenim papers destacats.
El 95 va fer la peli Todo por un sueño, aquesta és la de la Kidman. La família Stupid, l'any 96, gran pel·lícula. També va sortir la peli Crash, a la seva pròpia pel·lícula, d'aquesta de gent zumbada que li agrada estrellar-se. Oi, en DJ Andròmina s'ha subscrit perquè en Vicky Banyes li ha regalat una subscripció. Gràcies, Vicky Banyes. Visca! Per cert, no ha sortit la de deixar de subscripció. O sí, ha sortit. Bueno, ha sortit la de regal. Igual no ha de sortir l'altra. No sé si ara si estan funcionant o no les cosetes. Amb l'actriu aquella baixeta. Ah, no sé quina dius. Bueno, com a actor també, Autopista del licor, El cruzador del límite, Last Night, The Grace of God, Resurrección, una d'un psicòpata també, Jason X, aquella pel·lícula de l'espai de Divendres 13, també a la sèrie Alias, bueno, moltíssimes pel·lis, Star Trek Discovery, la sèrie, també surt a un munt de capítols, i res, pues res, no para de currar el Cronenberg, com a actor, estic parlant, com a director, ja és una altra cosa, més refinat. Ens ha fet la primera pel·li que va fer, Vinieron de dentro de... La segona, Ràbia. La tercera, Tensión en el circuito. La quarta, Cromosoma 3. Després, Scanners. Scanners, aquella pel·li que la gent li explotava el tarro. En plan, m'estàs taladrant, joder. I pum, t'explota el cervell. Després va fer Videodrome, que és un pel·liculón. A mi m'agrada molt Videodrome, molt xachi. El 83 va fer La zona muerta, que és un altre pel·liculón, basada en una novel·la de Stephen King, que inclús crec que la millora. Després va fer La mosca... el remake de La mosca antiga, que la va fer ell amb en Jeff Goldblum, que ja tenia cara de mosca per si mateix, i va quedar superxachi també, una gran peli. El 88 va fer la pel·lícula Inseparables, que era Jeremy Irons i Jeremy Irons fent de dos bessons ginecòlegs, una cosa una mica estranya. Era com una prèvia de la sèrie Nip-Tac, una miqueta, però més malaltís. Després el 91 va fer El almuerzo desnudo, que és una pel·lícula que no hi ha qui l'entengui, basada en una novel·la de qui era aquella novel·la? De Ginsberg? O El almuerzo desnudo era de no era de l'Allen Ginsberg? No sé de qui era. William S. Burroughs. Ai, sí, perdó, que tonto, que ignorant. M'he equivocat, amic, sóc un puto fric. Un puto fric equivocat. Després va fer... La mort de desnudos és aquella que surten màquines d'escriure vives i escarbats i coses gegants i una miqueta kafkiana, eh? Després va fer Emma Butterfly, que era un dramón d'òpera japonesa o era xinesa, ara no me'n recordo. Hòstia, és molt malament, Jaume. Molt malament. Jo crec que de l'òpera xinesa, si no recordo malament, era una cosa de... Sí, passava a Pequín, sí. Una cantant d'òpera i un funcionari de l'ambaixada francesa. Però ella, en realitat, és un home. I ell no ho sap. És una cosa... Ella es maquilla per fer de cantant d'òpera. La Sílvia Bach diu, aquella de la interfície del port USB lumbar, Existence, pues estem a punt d'arribar-hi. El 96 va fer Crash, aquesta pel·lícula de gent que li agrada tenir accidents de cotxe mentre tenen sexe. Que dius, bueno, hi ha gent per tot. A veure què em dieu per aquí. La dels infectats addictes al sexe em va impactar molt. Infectats addictes al sexe, ara no sé si és quina és. Després va fer Existence, aquesta que deies de la gent que té aquí un port USB. Aquí, on era? La lumbar, té un port USB. Era una mica fastigosa, la veritat, com moltes de les pel·lis d'en Cronenberg. Després va fer un curt que es deia Càmera i la pel·lícula Spider, que no la recordo, l'he vista, no me'n recordo de res. No sé, devia estar adormit. El 2005 va fer Una història de violència, que estava molt bé també, amb en Viggo Mortensen, que n'ha fet diverses amb ell. El 2007 va fer Promeses de l'Este, que també estava molt bé. No para de fer pel·liculons, aquest Cronenberg. I després va fer...
una cosa que es deia A cada un el seu cinema, no sé, sembla un documental, una altra pel·lícula que es deia Un mètode perillós, Cosmòpolis, una altra pel·lícula, amb en... crec que aquesta de Cosmòpolis era amb el noi de Crepuscle, no? Amb en Pattinson. Spider és molt bona, amb en Ralph Fiennes. Oh. Pues em sembla que no l'he vista. Després va fer Mapa a les estrelles, Map to the Stars, i l'última, Crímenes del futuro. I amb això ja... Tota la filmografia de David Cronenberg, que és tota imperdible, tota imperdible. Viggo Mortensen amb tot el seu esplendor. Sí, la veritat que sí, que està estupendo. I bueno, abans us deia, Reni Harlin, també fa anys avui, aquest director finlandès, que no és que tingui una carrera per flipar, però ens ha fet alguna que altra pel·lícula interessant. Entre elles, ara us ho diré, avui fa 64 anys, i ha fet 28 pel·lis en els seus 32 anys de carrera. La repassarem ràpidament. L'Amunt Imaginari es retira. Bon programa, em diu. M'ha agradat molt el conte. Ah, sí? Doncs mira, és un dels meus contes senzillets. Tinc un altre que no l'he llegit mai, que es diu El dia trist o una cosa així, Tragèdia o alguna cosa així, que és el que més m'agrada. És el conte que més m'agrada dels meus contes. I aquell el deixo per al llibre. És molt gore, el conte aquell. Gore i terrorífic. Bueno, en Reni Harlin també ha fet algunes pel·lis com a actor, almenys com a mínim fent cameos. Surt a l'Illa dels Caps Tallats, amb el Son Elm Street, a Deep Blue Sea, a Driven. Ja em gastaré pinsonita en això. Després, el propi Reni Harlin també ha fet de guionista. Ha escrit Hèrcules, l'origen de la llegenda, que és una pel·lícula que va fer en The Rock, una miqueta fluixa, però entretinguda. Després va fer Malson al Street 4, també va escriure el guió. Vull dir, abans deia que el guió era dolent, pues culpa d'en Reni. Després va fer Presidio i Infierno en el Ártico, com a guionista. I no sé què li va passar, va tenir una mala sort, perquè ara us ho diré per què. L'any 86 va fer Infierno en el Ártico, ¿vale? Primera peli. El 88, Presidio. El 88 també va fer Malson al Street 4, eh? I això era com on fire, era un director que prometia molt. Malson al Elm Street 4 va ser un taquillasso i allò encara el va catapultar més. Després va fer Les aventures de Fort Fairline, una pel·lícula de culte que molta gent admira, i que aquí a Espanya la va doblar el Torero Muerto, en Pablo Carbonell, sabeu? I li va fotre una veu fatal, però que la gent es veu que li encanta. A la gent li agrada aquell doblatge de Pablo Carbonell, que és espantós, però bueno, també li afegien com acudits garrulos, que es veu que la gent li fan gràcia. A vosaltres us fa gràcia Fort Farland amb aquelles bromes? No sé. Són com acudits rotllo inventats pel Carbonell mateix, no sé. És com humor quillo, és humor quillo. I els quillos riuen molt amb ella. Conec gent que no tan quilla que també. El senyor Puig diu que va intentar veure-la, no va aguantar ni 5 minuts. Bona nit, Món Imaginari. A l'any 90 va fer La jungla 2, Alerta Roja, que és la segona part de La jungla de cristall, que tenia pues, la responsabilitat de ser com a mínim entretinguda com la primera. No era tan, ni de bon tros. S'acostava a lo bo que era la primera, però no va estar malament. Va ser una pel·lícula de la jungla de cristall millor que la 4 i que la 5. Però no millor que la 3, ni que la 1. Després va fer Máximo Riesgo, que aquí també estava... Aquí, a aquesta època, en Reni estava on fire. El tio no parava de tenir èxits, èxit rere èxit. I Máximo Riesgo, aquesta pel·li amb l'Estalón, que crec que en aquell moment estava una miqueta de capa caiguda, va ser un subidón per l'Estalón. I en Reni pues, va tornar a repetir èxit aquella pel·lícula d'escaladors amb l'Estalón. Estalón era un escalador, un guàrdia de muntanya, i es ficaven enmig uns traficants de drogues i bueno, un rotllo, però era entretinguda. I sortia la nana de Doctor en Alaska, que ara no me'n recordo com es diu, però ho sabia, però no me'n recordo el nom de l'actriu ara. Però bueno, que a mi m'encantava aquella noia de Doctor en Alaska, la... Com es deia? Nancy? O... No me'n recordo. La noia de cabell curt, que és guapíssima. La noia guapíssima de Doctor en Alaska. Que sempre es baralla amb el Doctor Fleischman. Doncs allà sortia en aquesta pel·li, Máximo Riesgo. Després, el 95,
que jo no sé, la devien agafar perquè devien dir, mira, és una pel·lícula que hi ha neu, doncs que agafem aquesta noia del Doctor en Alaska, que ho farà bé, saps? La Maggie de Doctor en Alaska, sí. Diuen que és una fatxa de collons. Bueno, sí, no fa falta saber gaire dels nostres ídols, millor que no ho sapiguem. No fa falta saber-ho. Després, sí, a vegades millor no conèixer els teus ídols perquè la cagues. Excepte jo, que sóc encantador i si em coneixeu algun dia us abraçaré. En Renny Harlin és veritat que estava casat amb algú. No sé si es va casar també amb la Gina Davis, eh? Jo diria que amb la Gina Davis va tenir alguna cosa. Perquè el 95 va fer La isla de les cabezes cortades, aquesta pel·lícula de pirates, que dius, per què coi se li va ocórrer fer una pel·li de pirates? Que era l'època que no tenien cap mena... No estaven de moda. La gent no li molaven les pel·lis de pirates. I cada una persona que feia una pel·li de pirates s'enfonsava el vaixell. Per exemple, en Roman Polanski va fer aquella pel·li de pirates, que es deia Pirates, de Roman Polanski, i tot i que la pel·lícula era molt divertida i estava ben feta, va ser un fracàs. Uns anys després, en Renny Harlin es va animar a tornar a ressuscitar els pirates i va ser una altra vegada un altre fracàs. I ja van trigar, crec que van trigar 10 anys, en tornar a intentar a fer una pel·li de pirates amb Pirates del Carib, que ja van fer-ho d'una manera més pensada i amb... La veritat que, bueno, també van tenir sort en Johnny Depp, eh? Que si no surt en Johnny Depp fent aquell personatge, no sé si la pel·lícula hagués tingut tant d'èxit. Bé, l'any 96 va fer la pel·li... Bueno, el 95 es va enfonsar amb aquesta pel·lícula, va ser un fracàs total, val? I jo crec que això li va causar una mica de problemes. Va perdre una miqueta de punts. Després va fer la pel·li Memòria Letal i després va fer la pel·li Deep Blue Sea, que aquesta també va tenir un cert èxit. El 2001 va fer la pel·li Driven, que Driven era una pel·lícula amb l'Estalón, també, de protagonista, amb en Bart Reynolds, i era de carreres de cotxes, era de pilots de carreres. No la recordo. Només recordo una miqueta que era de pilots de carreres. El 2004 va fer L'Exorcista, El Comienzo, que era una prequela de L'Exorcista, regular. Era entretinguda, però tampoc era una festa. Que aquesta pel·lícula va haver-hi una polèmica que van fer-ne dues versions, la del director Paul Schrader, em sembla, i aquesta, d'en Renny Harlin. Em sembla que de les dues, la menys dolenta era aquesta, la d'en Renny. Però vaja, tampoc cap de les dues era una festa. El 2006 va fer... el 2004, la pel·li Cazadores de Mentes. Cazadores de Mentes, no de Mentes, sinó Cazadores de Mentes. Aquesta pel·li, si no recordo mal, estava bé. Era amb en Val Kilmer, Christian Slater i altres. Era una cosa, un thriller d'assassinats. No estava malament, però bueno, com veieu, en Renny Harlin no té una personalitat molt marcada com a director. És com un director d'aquests que d'encàrrec, saps? 2006 va fer L'Aliança del Mal, una pel·li que es deia Cleaner el 2008, 12 Trampes el 2009, 5 Dies de Guerra després, i el 2011 una sèrie que es deia Último Aviso. El 2012 la sèrie Ladrón de Guante Blanco, aquí ja s'ha passat a la televisió, en plan, bé, abandono el cine. Després la sèrie Cover Affairs, una pel·lícula que es diu Diablo Pass Incident, una sèrie que es diu Graceland, la pel·lícula Hércules, el origen de la llegenda, aquesta amb The Rock, que era normaleta, la pel·lícula Atrapa un dragón, any 2016, una cosa que es deia The Bricklayer, i una pel·lícula que es diu Fallen Cross, 2024, que està per estrenar. I ja està. I sembla que The Bricklayer del 2022 també està per estrenar. I ja està, joder, no. M'ha costat avui, però ja està. Paro ja de donar-vos la turra amb els famosos que fan anys i passem a mirar les tendències del Twitter. La Sílvia diu, era el segon d'aquell director de cinema que va anar a la presó per frau fiscal. Hòsties, ara no sé quin. Ara no sé pas quin director de cinema era. Bueno, abans us deia... Un segon, sisplau, que estic organitzant-me. Hem començat avui a les 8 hi ha algú a fer programa i són la 1, 9, 10, 11, 12, 1, doncs és unes 5 hores estem avui de directe.
John McTiernan, el de la jungla. Va anar a la presó per frau fiscal, aquest bon home. Demaneu que begui aigua. Gràcies, DJ. I què més, amics i amigues? Anem a mirar una miqueta del Twitter. Les tendències del Twitter. Avui al Twitter tenim grans coses interessants. Ah, mira, la Cris Oliveta ha fet un tuit dient que estic en directe. Gràcies, Cris Oliveta. A veure què més tenim. Mira les tendències. Les tendències del Twitter. Un momentet, que no sé què estic fent. Com es fa per veure les tendències? Ara no trobo la pestanyeta per veure les tendències. Mirarem d'una altra manera. Ai, un segon, que estic intentant obrir això. Aquí està. Val, ja ho tinc. Tendències. Willow. Ah, Willow és tendència perquè han cancel·lat la sèrie. El que no entenc, perquè la gent, en general, l'odiaven. Hi havia com molta antipatia per la pobra sèrie de Willow. Aquí el Far Friki de l'Empordà diuen... Els nostres amics del Far Friki ens ho diuen. Segons Deadline, Willow ha sigut cancel·lada definitivament. Així no tindrem continuació de la sèrie, Willow. Pues jo crec que no era tan dolenta, la veritat. A mi em semblava entretinguda, més o menys, com la pel·lícula original, que tampoc em semblava tan bona. O sigui que... Una pena, perquè podien haver-la acabat amb algun final, tu. Ja que l'havien d'acabar amb una temporada. Una pena. Tenia un final en plan continuarà, no acabava la sèrie. Jo crec que la van cancel·lar perquè la gent odiava que hi havia un parell de noies lesbianes protagonistes i que no els agradava que hi havia algun actor que fos negre o indi, saps? És això. Van estar matxacant contra això durant un munt de temps, un munt de penya superfatxa. I també els hi molestava que fossin joves, que fossin adolescents, els protagonistes, els hi molestava. A un munt de llaios que havien vist l'original, tio. És que no ho entenc, la veritat. No ho entenc. Què volien que fiquessin? Tot gent de 60 anys? És que no ho entenc, tu. No era tan merda. Era una pel·lícula... Era una sèrie entretinguda, per joves. Estava bé. No era per a la gent iaia que s'estava queixant. I tenia moments molt bons de terror. O sigui, hi havia moments que semblava Possessió Infernal. Aquells capítols estaven prou bé. En Bowman diu una cosa estranya ara. Que si tenim algun curtmetratge sobre caques. Estem buscant curtmetratges sobre caques i excrements. Ens diuen aquí. Drames, comèdies, animacions, etc. Hòstia, jo no tinc, però tinc uns amics que van fer un que es deia Cosa dolenta fora del ventre. Que sí. Que era d'aquest tema. Unco Film Festival, volum 13. Un festival de cagarros. Festival de pel·lícules sobre cagarros. Quina puta merda, no? Ha de durar màxim 10 minuts. Anem a P4. No pot mostrar genitals ni l'anus. Que va contra les lleis japoneses. Ostres, els Xboxers catalans. Gràcies, amics. Algú falla perquè no funciona la notificació de la Raid. És veritat, eh? Gràcies. Alguna cosa falla que no arriben les Raids. Què està passant aquí? Bueno, les Raids arriben. El que no arriba és la notificació. A veure, com ho podem arreglar? Stream Elements... Stream Alerts...
Gràcies, DJ Andròmina, per aquests fans que criden. A veure... gràcies, Xboxers. A veure, un momentet, què carai està passant? Sound alerts? A veure si sound alerts és el tema de per què no surten les raids. Perquè a més tenia preparades una raid superdivertida, una cosa superdivertida per quan rebés una raid, i no sé per què no funciona. Vaig a veure si aconsegueixo arreglar-ho, amics i amigues. Ah, he d'acceptar uns nous termes d'ús i potser després funcionarà. Igual era això. A veure, vaig a provar si funciona i ja posarem lo de la raid, perquè ara ha sigut una raid de 3 persones, però tinc configurat que si surten raids grans... Ah! Actualment els punts alertes estan desactivats. Com? Està desactivat. Algú ha fallat aquí. Bé, no sé, alguna cosa falla, amics. Gràcies, Sílvia. Qui ha sigut que ha fet el shout-out dels Xboxers? Gràcies, Bowman. La Sílvia diu, jo tenia la teoria explicada en un fil de tuits en què deia que Pilarín Vallès, en arribar a casa, escrivia amb el pseudònim de Shintaro Kago. Sí, sí, sí. Hòsties. És una gènia, la Sílvia. Jo crec que veu coses que els altres no veiem. Bé, a veure, ara... Ja funcionen els sons de canal, la cabra, a veure si funciona la cabra, que la volia en Vicky Báñez. Et puc donar cabres gratis. Li baixarem a 1.000 punts, la cabra. Vale, que m'he passat. Els nous termes d'ús et diuen que no ensenyis els genitals. És possible. Ja està arreglat això de la cabra. Altres alertes. Aquesta és l'alerta del tren del hype, que només la veiem molt de tant en tant. La voleu veure? Oh, no funciona. No funciona. Ei, Albertoski, com anem? A veure, ara? Ara sí. Així seria el tren del hype. Arriba el tren de l'entusiasme, diu. Doncs així és el tren del hype, que no arriba quasi mai. Albertoski! I ara com veurem circumcisions en directe? Avui he anat al cine, diu Albertoski. Gràcies. Ah, sí? I què has vist, bon home? Ah, ah! Aquí tinc la raid configurada per 100 persones. Si me'n fan una raid de 100 persones, sí que surt això. Però falta una altra... Has vist Scream 6? Diu que té ganes d'anar-hi. Bueno, a mi em faria gràcia veure-la perquè surt la Jenna Ortega, però vaig veure l'altre dia a les 5, que em va semblar molt, molt dolenta, tu. La gent dient-me tant de temps que era molt bona. I dic, però en sèrio? Scream 5 és molt dolenta. Però molt, molt dolenta. Jo crec que és la pitjor que he vist de tota la saga. Però la pitjor, pitjor, eh? No havia vist mai una pel·li de Scream tan dolenta com Scream 5. Ah, no, que espera, que la 3 és molt dolenta també. Però tot i que la 3 és molt dolenta, crec que és millor que la 5. No, potser és millor la 5, però la 5 és com menys original encara. La 3 és dolenta, però és més original que la 5. No suporto la saga Scream, no la suporto, diu DJ Andròmina. A veure, a mi la 1 m'agrada molt, està molt xula. La 2 em va semblar, ja no me'n recordo perquè fa molt de temps que no la veig, em va semblar més del mateix. La 3 em va semblar molt dolenta en el seu moment. Molt dolenta, no sé, em va semblar com una comèdia. Em va semblar que es passaven amb la mesura de la comèdia i que no tenia gaire gràcia. La 4 em va semblar una millora. Em va semblar bona. Bona com la primera o la segona. Bé, no tan bona com la primera. I la 5 m'ha semblat doncs, com formulària i... poc esforçada, vaja.
I la 6 no l'he vista, però vull veure-la perquè hi ha la Jenna Ortega, que sóc un fan. Bueno, sóc un fan, a veure, per favor. Tampoc un fan, però em cau simpàtica. Per què? Perquè va fer de dimecres i perquè em cau simpàtic. Perquè l'he vist en entrevistes, em cau simpàtic. Què més, amics i amigues? Pues no sé, el tema de les raids... Jo tenia aquí configurada una cosa per quan rebés una raid. Vaig a veure si ho puc arreglar-ho. Raid. Un so. Sons pujats per mi. Aquesta. Afegir. I ara falta... un momentet, que estic configurant la nova alerta de raids, que a veure si funciona. Pues no el veig, aquí falta una cosa. Ah, aquí està. Ja està, aquesta és la nova alerta de raids. A veure si han de ser com a mínim quantes persones poso per aquesta raid. 10. Una raid de 10 persones sortiria aquesta. En teoria, quan ja rebim a partir d'ara, si rebem una raid que siguin 10 persones de mínim, saltarà això. Que no sé per què, ho havia gravat ja ho havia programat i no sé, s'havia esborrat o alguna cosa havia fallat. Aviam, si la 3 era una crítica oculta a Weinstein, el productor depredador sexual de Miramax. Ah, vols dir? I si el tia la Carrie Fisher? L'Albertoski diu que té cara de bona noia. La Jenna Ortega, sí, molt bona noia. Ara jugues a jocs retros. Saps quin és el Looney Tunes? No me'n recordo, però crec que ja sí que sé quin és, però no me'n recordo. Hauria de ficar una nova alerta per raids petites, com per raids petites, per una raid petita. Perquè ara tinc una per raids de 10 i raids de 100. Que 100 mai he tingut una raid de 100, però bueno. Per si un dia salta una raid de 100. T'has enterat de lo del pantà de Sau? No. Què ha passat al pantà de Sau? Superfort, molt LGTBI friendly. ok. Una altra cosa que mai s'ha estrenat encara, mai heu estrenat aquesta alerta d'aplaudiment. Ah, no funciona. Què ha passat? No salta. Un mantico? Ara. Un dia allò de l'Isma Juárez de la cuina de la PM, més de 100 eren. Ah, sí? A mi em van fer una raid d'aquestes? No, però no, jo crec que no l'he rebut una raid de 100. Aquesta també està per estrenar, aquesta alerta de so. Què és una raid, diu Albertoski? És quan una persona que està emetent a Twitch t'envia tota la seva penya cap al teu canal. I de cop i volta passes a tenir 200 persones. El senyor Puig diu, per cert, sobre Scream, en Jacint va fer el seu top 6. Ah, ja. A veure. L'opinió d'en Jacint. La primera, Scream 1. La segona, Scream 2. Ai, espera't, què ha passat aquí?
La primera, Scream 1. La segona, Scream 2. La tercera, Scream 4. La quarta, Scream 6. La cinquena, Scream 3. I la sisena, Scream 5. Doncs pues mira, em sembla que estem d'acord amb en Jacint. No he vist la 6, però té pinta que si en Jacint li ha agradat més que la 3 i la 5, jo penso que estaré, segurament estaré d'acord amb ell. Segurament. Per, té pinta que estaré d'acord amb ell. Que segurament coincidim de ple en totes. Perquè si us fixeu, fica la 5 com la més dolenta, com jo penso també, i fica la 3 com la segona menys dolenta, com la següent menys, més dolenta. Amb això estem d'acord. Amb que la primera és la més bona, també. Amb que la segona és la segona més bona, també estem d'acord. I que la tercera més bona és la 4, també estem d'acord. Per tant, segurament, a no ser que la 6... A no ser que la 6 em sorprengui molt i m'agradi més que la 4 o la 2, estem exactament amb la mateixa opinió. Fixa't tu. Gràcies, Jacint Casademont, per la teva participació involuntària. A vegades, veus? A vegades es pot estar d'acord amb en Jacint. Sembla que no, eh? Però sí. A vegades jo estic d'acord amb en Jacint. Moltes vegades, quan fem el programa del Maleïts Malparits, que per cert us recomano, seguiu el podcast maleïtsmalparits.com. Allà està a la nostra pàgina web del programa, del podcast que fem Jacint Casademont i jo. A veure si funciona la web. Ui, ja no funciona. Què ha passat aquí? Ja no funciona? Potser s'ha de posar www. maleïtsmalparits.com. No funciona. Diu que no és segura la pàgina. Una pregunta, Jaume, des d'on fas el programa? Des de casa meva. Bueno, des d'aquest estudi que... no és casa meva, no, és un estudi que habilito per vosaltres, perquè m'importeu. Pues no funciona. Bowman, què ha passat aquí? No us perdeu una especial saga a tot gas. Ah, sí, a l'especial de la saga a tot gas, que per cert... Ah, mira, ja funciona la pàgina. Ja no pagueu el servidor web o què? Sí, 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 fa poc el vam pagar. Ara ha tornat a funcionar, no sé per què. Ha fet algun Bowman? Has canviat algun? Ara torna a funcionar. Sí, sí, fa poc que l'hem pagat. Aquí està la pàgina web. Maleïts Malparits, un podcast laxant. Aquí anunciem el còmic, les xapetes. Podeu comprar el còmic. Teniu per escoltar a iVoox, Apple Podcast i Spotify. El que no tira és el HTTPS, però ja ho miraré. Ah, vale, vale. No funciona el HTTPS. Bueno, doncs des d'aquí podeu trobar els nostres podcasts, que són molt graciosos. Encara que està malament que ho digui jo. Per cert, mirem una altra nova alerta que he programat, a veure si us fa gràcia. Diu així. Això és per si dic una fantasmada, d'acord? ¿Vale? Quan digui una fantasmada, teniu aquesta possible alerta. Tenim aquesta també, que està interessant per quan passin temes paranormals. Volen que pagui més pel servidor, perquè posi lo de l'HTTPS. Sí, sí, allò és una cosa extra, oi? Sí, sí, són uns cabrons. En fi. Doncs ja està, crec que ja us he ensenyat totes les alertes de so que he configurat noves, que no les havíeu vist. Les altres crec que ja les coneixeu. I què més? La vida és dura. El que no sé és el tema d'alertes de... Vaig a posar una alerta per quan rebem una raid, ja que de cop i volta han deixat de funcionar les altres. Vaig a posar una nova alerta. Posarem una música divertida.
Ai, una raid. Una raid no, volia dir... Ah, sí, sí, una raid. No, una raid no. Una subscripció de canal, volia dir. Ai, una... sí, una subscripció, una subscripció. T'agrada llegir, em pregunten, a Bartoski? Sí, sí, m'agrada. Bueno, no sé si és que el problema és que potser Stream Elements he d'entrar. Streamlabs. Potser Streamlabs té a veure amb el tema de que no funcioni la raid. A mi sí m'agrada llegir. Tipus de llibres. M'agraden els llibres de fantasia. Normalment. Humor. M'agraden els d'humor i els de fantasia. I m'agraden... sobretot els d'humor. També m'agraden els de terror. Que podrien considerar-los de fantasia, també. I m'agraden de pel·lícules, de cinema. O sigui, de com van fer tal pel·lícula. També m'agraden llibres de contes. Contes també m'agraden. I els còmics en general. Sobretot, també. I anècdotes sobre cabres. També m'agraden. Sí, sí. Entre altres coses. Has llegit algun de l'Edgar Allan Poe? Un de contes sí que m'he llegit, del Poe. I del Lovecraft també. Sí, sí. Estic provant si era l'Streamlabs que fallava. Has tingut el detall de seguir-nos. A veure el de subscripció. Ah, mira. Me li dono aquí. Surt aquí una cosa que no sé què collons és. Veieu que diu Just Followed? Què és això? No m'havia fixat que hi havia una cosa allà. Un segon, eh? Estic intentant entendre què carai és aquesta cosa que apareix per aquí a la dreta que posa... A veure, un momentet, una altra vegada. Jau Fible, gràcies per seguir-me. I aleshores aquí apareix un teletip que no sé què collons d'on carai surt. Ah, crec que té a veure... Ah, sí, té a veure amb el cistell aquest. Vale, vale, ara ho veig. Per això surt una... Per això cau una caricatura de mi, que és el meu logo. L'Albertoski diu que si m'agrada llegir còmics et recomano el còmic espanyol Black Sat. Ah, tinc el primer. Tinc el primer. Merda. Jo, si t'agrada llegir còmics, et recomano el còmic català Superporc, que el faig jo. El millor còmic de la història. I... Bé, aquí està. Superporc, el millor còmic, publicat per Underbrain Books. Aquí està. Mira, mira quina edició, tapa dura. Aquí tenim pàgines a color i tot. Algunes, és en blanc i negre, però té algunes pàgines a color. És en blanc i negre perquè així és més colpidor i més important el missatge, arriba més profundament. I tenim algunes escenes realment impressionants amb el nas i man contra en Superporc. El venen físicament? Sí, Underbrain Books, encara li queden, però li queden només... Ja només queden 10 exemplars, una cosa així, oi? A veure, això ho podem trobar... Underbrain... Què val? Està en castellà i en català. En castellà val més barat perquè és una edició més senzilleta, no té la tapa dura. I en català... em sembla que val 15, oi? Ara només em falta plantar un arbre i tenir un fill. Bueno, un arbre ja vaig plantar un micaquer, el que passa que igual ja l'han tallat, pobre. No sé si compta com a arbre o compta com a arbust o arbre gran o arbust, no sé. No sé si compta com a arbre un micaquer. I el senyor Puig el va comprar a la Llama Store en català. Carambes, tu.
Ja ha tornat la Sílvia. Un momentet que posarem la música, que se m'ha parat. A veure... Jo visc a Castelldefels. És bo el teu còmic? Home, què he de dir-te jo? Al senyor Puig li falta una edició signada. Bueno, ja te'l signaré quan et vegi. Pregunta-li al senyor Puig que l'ha comprat. Jo et diré que és boníssim perquè l'he fet jo, però clar, el senyor Puig l'ha llegit ell i pot dir l'opinió que té. Mira, en Superporc. A la meva pàgina web està el link per comprar-lo. És jaumesclub.com. I també, a veure si hi ha alguna cosa que hem posat còmic. No, aquí no. No, però aquí sí, el web. Me'l compraré en català. Ostres, gràcies, gràcies. Senyor Puig, fes la crítica, a veure si et va agradar. Bueno, estàvem fent una prova de si això funcionava. El tema de... si algú se subscriu. T'han il·luminat els déus i t'has subscrit al canal. Renovació de subscripció. També funciona. Donació. En Tal ha donat tant. Aquest l'he de canviar per un altre dibuix que no sigui aquest del zombi, que no és meu. Albertoski diu que no funciona la pàgina. Ui, ui, un momentet. No? No funciona? Ah, m'ha caducat el domini de jaumesclub.com. Dóna-li a on diu... quan poso exclamació web, allà sí que es funciona aquest altre. He de renovar el domini, que estic pelat i no puc pagar-ho. Quina merda, tu. Ui, espera, que ara se m'ha acabat la pila del mouse. No sé què passa, que no tira. Vaig a buscar una pila, que ara vinc. A la pàgina que posa Xusca Trusca, aquesta sí funciona. A veure si això xuta. Ui, no funciona. Mort el mouse, amics. Ara què farem? No podré fer res sense el mouse. Vosaltres em llegiu? A veure... Se m'ha mort el mouse, no sé què fer. Necessito un mouse que vagi amb cable per poder arreglar això. A vegades passa. Amb aquests cables inalàmbrics, amb aquests mouse inalàmbrics... crec que tinc un cable... Uf, quin rotllo. No puc acabar el programa, no puc fer res, m'ha quedat congelat tot.
Pots baixar un pèl la música? No, no puc fer res. No puc fer absolutament res, el mou se m'ha mort. No puc fer res, ni parar el programa ni res. Preguntaré als llibreters, als llibreries, si el tenen. No, només pot ser que el tinguin a La Llama. La Llama Store, l'única llibreria que pot ser que ho tingui, o... i alguna més que em va dir en Bowman, ara no me'n recordo. És de piles el mouse? Sí, sí, però l'he acabat de canviar la pila i segueix sense anar. He trobat un mouse que tinc de cable, menys mal. Ja el tinc. Al final va millor la vella tecnologia que la nova, tu. Has netejat els contactes? Aquí? A mi? No, no és una pila gastada, no. És una pila recarregada. A veure... Va, però no va molt bé, aquest, el de cable, tampoc. No et pensis, eh? Va així, així. Això són els bits, les donacions, les raids... Ui, mira, 1245 persones! Quina super raid! Peticions, que no sé què és... Ja està. En teoria tot això està ben activat. Ja mirarem, ja faré una revisió de per què fallen aquestes coses. Però bé, hem acabat de mirar tot el tema del Twitter? Crec que no. És millor amb cable, diuen... en Albert Oski. Quina secció ve ara? Ens hem saltat la secció de les notícies del dia. Hauríem de fer-la. És tendència Toni Cantó. Vas a jugar una estona? Et trobarem a faltar. Gràcies per venir. Toni Cantó és tendència per què? Per un vídeo vergonyós en el seu talk show que té. Vaig a jugar als Retrojocs. Ah, què és el Retrojocs? És una pàgina web? Retrojocs. Retrojocs. Adéu, Albert Oski. Retrojuegos, vols dir, aquesta pàgina en castellà. Retrojuegos. I allà hi ha algú per jugar? No, és un emulador. Ah, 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 vale. És com un USB. Ah, estàs a l'última. Són millors els retrojuegos o els jocs actuals? Què penseu? Tendència a Espanya. La paraula culos és tendència. Diu, una persona diu, no sé per què està en tendència la paraula culos. Doncs, evidentment, si busques per què és tendència, no paren de sortir culs. Una bona quantitat de fotos de culs.
Pain is pain. Tota la estona surten culs, tu. Tots són culs, tu. Tendència als culs. Va, mirarem una mica què ha passat avui als diaris, que no ho he vist. Tempesta financera, crisi financera als mercats. Crèdit Suís demana ajuda al Banc Central Suís després de caure a la borsa i arrossegar el sector bancari europeu. Ah, hòstia, ja deia jo. He vist una cosa, un tuit d'abans que sortia en Biden dient algo de que tranquils, que els bancs són segurs. I algú deia, sí, confiança total. I la veritat és que tenia molt mala pinta la cosa, perquè en Biden és el tio menys fiable que puguis tirar-te la cara. I ara entenc que carai ha passat. Ha passat una desgràcia econòmica, pel que veig. Hòsties, espero que no sigui... Espero que no ens putegi encara més la vida, tu, que jo ja vaig molt malament. Estic al límit de la indigència, tu. A veure si fot un pet tot. Sí, sí, ja té pinta, ja. Els analistes sobre Crèdit Suís dona una mica de vertigen. La SER financera torna a escapar-se. Arriba a la reunió clau del BCE. Això no sé si és propaganda... Tornaran a pujar els tipus. L'IBEX 35 tanca la sessió amb una caiguda del 4,37. La pensió mínima pujarà un 22% fins a 16.500 euros al 2027. No sé jo. Els metges de família i pediatres a Madrid acorden posar fi a la vaga. Rússia manté l'atenció després de l'incident amb un dron d'Estats Units al Mar Negre. Hòstia santa, és que no... Vaja puta merda, ens anem a la merda tots. Volkswagen avança el seu futur cotxe elèctric assequible que fabricarà a Martorell. Si sí, assequible per aquí, si no, no quedarà ningú viu, no? Si segueix així el món. Dimiteix el director de l'Institut de les Bessones de Sallent després del suïcidi d'una d'elles. Un turista mor al caure d'un mur a la ronda fugint d'uns lladres. Això ha sigut horrible, també. Sánchez carrega contra ERC i Bildu per la reforma de la llei Mordassa. Han equivocat en el càlcul electoral. El número 2 d'Ayuso presumeix de beneficiar-se del bo social i el govern vol evitar-ho. Joder, tio. La Copa d'Amèrica accelera una nova apertura del Port Vell a la ciutat. Els trajos especials de la NASA. Una alteració meteorològica portarà núvols, precipitacions i fred els propers dies. Ja sabia jo que no havíem de guardar l'estufa. Ho sabia. És que ho sabia. Menys mal que no l'he guardada. Ho sabia. Ha passat altres vegades, que hi ha com una mena d'estiuet, però després torna el fred. Sí, sí, sí. En Vicky Banya diu La Vanguardia no respectant el gènere del noi mort. Quin gènere era? Era una noia? O era un... O era no binari o alguna cosa així? Eren trans. Hòstia, pobre xaval. Xavala. O el que sigui. Pobra persona humana. Àfrica es carrega, es cansa d'Europa, les mostres de paternalisme donen ales a Rússia i Xina. Que fatal està tot, no? Diu Henry Sanderson a la contra de La Vanguardia, una d'aquelles entrevistes que tant ens molen. Diu la Xina, més que dominar-nos a tots, el que vol és vendre'ns-ho tot. Volen vendre'ns de tot, més que dominar-nos, diu aquest bon home. Jaume, sense mirar, quants habitants té Itàlia? Pues... No sé, la veritat. 100 milions? Igual més. Ah, m'he passat de llarg. 59, vale. Pensava que eren més, jo què sé, he tirat alt. Però en principi, calculant pel tamany de Catalunya i el tamany d'Itàlia, he pensat, més o menys, he pensat menys quantitat, he pensat bastant menys.
Però després he dit, bueno, segur que és una pregunta trampa i són molts més, i estan tots molt apretats allà. I he fallat. Ah, mira, Joana Sanz, la dona del Dani Alves, trenca amb el marit. Pues ja l'han llegat a cagar. Bueno, ben fet, noia. Com una mica el millor que podies fer, oi? La model, diuen, posa fi a la seva relació després de la detenció del futbolista per una presumpta violació. A més, que segons ell, segons el futbolista, no va ser una violació, sinó que es va liar amb ella perquè ella voluntàriament volia i per protegir-la amb ella va dir que era... Que no sé, es va inventar uns cuentos el Dani Alves aquest? Què dius, hòstia? Que vull dir, si aquesta és la seva versió oficial, que va ser per protegir-la amb ella de la infi... No sé. No sé quin cuento va dir l'última vegada, de que era per protegir la noia i que per això havia mentit dient que... Ai, no sé. No sé, la veritat que se li va anar a la olla ben lluny, eh? I aquí aquesta noia ha publicat aquest missatge, a veure què diu aquesta carta, que es pot llegir. I per què la publica en internet? És una miqueta exhibicionista, no? Ho ha posat a Instagram. Una mica heavy, no? Ha publicat a Instagram la carta que li envia amb ell. La noia no ha aguantat més la pressió mediàtica i el conflicte sentimental que porta arrossegant des que el passat dia 20 de gener van detenir el seu marit... El seu marit, el futbolista brasileny Dani Alves, per una presumpta violació i ha decidit posar punt final a la relació sentimental. Si bé en un principi va mostrar un recolzament de ferro a l'esportista i va confirmar davant de les càmeres que no se separaria perquè no anava a deixar a l'Alves en el pitjor moment de la seva vida, la Joana ha canviat d'opinió i ha decidit acabar amb el matrimoni. La model, que aquesta noia és guapíssima, no se la mereixia aquell tros de quòniam. La model ha compartit la notícia a través d'una carta escrita a mà que l'ha pujat al compte d'Instagram. Vull dir, una cosa molt... realment... molt personal. I la carta diu exactament això, anem a llegir-ho, ja que estem, no? Ja que estem xafardejant, anem a xafardejar bé. Perquè s'entén molt bé la seva lletra, o sigui que més o menys crec que ho podré llegir. Aquí està. Des de petit escric els meus sentiments per expressar-me. Té una lletra molt xula. Suposo que per ser filla única, sigui pel que sigui, em fa bé. M'encantaria que les línies aquí escrites siguin... m'encantaria siguin d'amor i felicitat, però no és el cas. Aquí ha arrencat una pàgina, per cert, interessant dada, però no és el cas. Han sigut mesos horribles, no els més durs de la meva vida, perquè he enfrontat moltes tempestes, però sí que uns de molt foscos i dolorosos. La sensació d'abandonament i soledat torna a tocar la meva porta. Milers de per què sense resposta. Vaig triar com a company de vida una persona que davant dels meus ulls era perfecta. Sempre va estar quan més el necessitava, sempre em va recolzar en tot, sempre em va impulsar a créixer, sempre carinyós, atent. Em costa tant acceptar que aquesta persona hagués pogut trencar-me a mi en mil trossos. Crec que em costarà anys de vida treure de la meva memòria la seva forma de mirar-me, aquella forma de... aquí no entenc la paraula. Si jo fos... com, no, aquella forma com si jo fos el més increïble del món i, joder, sí, sóc increïble. Sóc increïble perquè sóc treballadora, independent, intel·ligent, detallista, carinyosa, divertida, fidel i humana. Tan humana que, tot i el mal que m'ha causat, segueixo estant aquí al seu costat. Segueixo i seguiré estant, però... Hòstia, espera't, que està ben escrita aquesta història. Però d'una altra manera, l'estimo i l'estimaré sempre. Qui digui que l'amor s'oblida s'està autoenganyant o no va estimar de veritat. Però m'estimo més i em respecto més i em valoro molt més a mi mateixa.
per donar a lleugera, així que em quedo amb lo màgic i tanco una etapa de la meva vida que va començar el 18 de maig del 15. Dono gràcies per les oportunitats i aprenentatges que la vida em dona, per més difícils que siguin. Aquí està una dona forta que passa a la següent etapa de la seva vida. Però la veritat que no es mulla gaire ni li tira retrets en el xaval, però diguem que sense voler-lo insultar ni dir que realment el tio és un puto degenerat, decideix passar pàgina d'una forma com potser exageradament, ja que ho publica, potser exageradament diplomàtica. Perquè, a veure, el motiu és bastant gros. Però bueno, ella sabrà, tu, jo què vols que li digui. I però bueno, no entenc per què collons publica una cosa així personal d'ella, del seu propi diari. Podria limitar-se a dir que ha tallat i ja està. O sigui, a aquesta també li agrada fer show, no? No ho entenc, la veritat, no sé per què fa això. Bueno, ella sabrà. Que li vagi molt bé. I a l'altre que li vagi, doncs, com es mereix. Un jutge de Canadà afirma que Déu protegeix a la gent que fa així. A la gent que fa el que li diuen en castellà la peineta. Això ho ha dit un jutge. Toca la pera, tu. En Vicky Banya se'n va del vaixell que condueixo pel mar de la nit. Molt bonica frase. Doncs jo segurament una de dues. O tanco el directe o em poso a jugar a videojocs una estona. Farem una mica de nit horrible. Nit horrible o nit de dibuix? Ja ho veurem. Deixem-ho pensar. És que de dibuix no, perquè no tinc acabat el guió de lo que tinc que dibuixar. Aleshores, primer faré el guió i després dibuixaré. Vaig acabar el guió, però no podia acabar el guió en directe. Ja ho faré després. Dormir no és una opció, oi? Bueno, en realitat hauria de dormir perquè no sé demà què m'espera. No sé què em depara el dia. Un estudi xifra en un 22% les violacions a dones en cites de Tinder amb sexe. Però quina burrada que estan dient, no? Això va en sèrio? Un 22%, són moltíssima gent, M'està dient que un 22% de cites de Tinder acaben en violació? Home, espero que siguin dades equivocades, perquè si no estem ja baixem-nos de la vida, no? Qui ha fet aquest estudi, tio? Vaig a mirar-ho. Anem a llegir l'estudi, a veure què diu. Que no, és que és molta gent, 22%. A veure, un momentet. A veure, un moment, que estic iniciant la sessió. Que se m'ha caducat el compte, no sé què ha passat aquí. Val, el 27,7% diu que les seves parelles van ser violentes amb ofegaments i bufetades. Home, que fort, no? Pero algunos datos que nos parecen muy importantes son ese casi 60% de mujeres que se ha sentido presionada para mantener relaciones sexuales en los encuentros mediados por app de cita. Ja està, m'ha saltat. No sé què ha passat, que m'ha saltat. Ah, un anunci. M'estan fent menjar un anunci. Bueno, no sé què és. Llegirem el resum, perquè si no, el vídeo aquest...
Les plataformes de contacte són terreny fèrtil per la violència sexual. Arriba a aquesta conclusió un estudi sobre aquestes aplicacions que desvetlla dades abrumadores. Un 22% de dones han sigut forçades a mantenir una relació sexual amb violència explícita. És a dir, han sigut violades. No només això, sinó que un 57,9% d'elles es van sentir pressionades per mantenir relacions sexuals en aquestes trobades i un 40% va sentir el mateix en relació amb pràctiques de dominació sexual BDSM. A més, gairebé un 30% de dones va afirmar que la seva parella sexual va continuar amb la pràctica després d'haver manifestat elles dolor físic i desig de parar. Després de conèixer els resultats de l'estudi, Tinder ha emès un comunicat on expressa que es prenen molt en sèrio la seguretat, molt seriosament, la seguretat dels seus membres i afegeixen que han posat en marxa més de 15 funcionalitats de seguretat en els últims 3 anys. Per exemple, han posat el videochat, han posat coses en plan t'incomoda el missatge, estàs segura? Jo què sé, tu. Bloquejar gent. No sé, penso que... Espero que aquest estudi sigui una exageració, perquè no ho sé, em sembla com molt, molt heavy. No. Si així és la vida, doncs més val... DJ Andròmina diu que ja en té prou. Gràcies per l'estona. Una abraçada a tothom. Gràcies a tu. Ja està, ja ho he tancat. Oblida't d'escombrar amb el nou robot Rumba 3, no sé què, Rumba i3. Sembla que és una cosa que ens intenten vendre. La jutge demana a la Guàrdia Civil averiguar el motiu dels pagaments del Barça Negreira. Ah, sí, aquest tema del Barça no l'he tocat, de no sé què passa amb el Barça, la veritat me la sua molt, però en fi, espero que no sigui res. Una jove d'Alacant rep una factura de 211 euros per ser rescatada després d'un intent de suïcidi. Collons, donen més ganes de matar-te després de la factura, no? Detingut un menor per una agressió sexual a una nena de 13. Joder, tot són desgràcies i abusos i... Què és això, tio? Tot són... Tot està fatal, el diari. Què collons està passant? Bueno, ja està. Canviem de tema, anem a alguna altra cosa. Anem a veure... Bueno, el Twitter segueix de tendència. Culos, Motomami. Motomami és tendència. Ana Mena, Chiringuito de Árbitros, Antoni Cantó, Alaska, és tendència a l'Alaska. Però no sé si és la nostra Alaska d'aquí o és una altra Alaska. Em surten coses d'Alaska animalets i tal. Jo què vols que et digui? M'he quedat una mica avorrit. M'he quedat entristit amb totes aquestes notícies horribles. Ara... Jo crec que una de dos el pleguem. O em poso a fer alguna cosa creatiu. Que no donen ganes. No, ja, em poso a fer alguna cosa creatiu però fora de càmera. O sigui que m'acomiado de vosaltres. Us faré una raid. Us faré una raid. A veure on us porto. Deixeu-me mirar. Ha sigut un dia... bé, no? No ha estat malament avui. Ha tingut molt bons moments. Malgrat aquestes notícies horribles que ens envolten. El senyor Puig diu... les notícies realment són deplorables. Fa dies que no em llevo amb la ràdio just per això. Sí, sí, la veritat. Donen ganes de deixar de llegir les notícies.
O només llegir les menys xungues. Que també estaria bé, però bueno, tampoc ens hem de viure enganyats de la realitat. Podem fer una selecció. No ho sé. Bueno, és que jo vaig, obro el diari i em trobo el que em trobo. No és que sigui una cosa premeditada. A veure, us enviaré algo divertit. Estic mirant qui ja ha connectat, que m'agradi. Bona nit i Rebel Enfòria. No et culpo a tu, comparteixo el desencís amb l'actualitat. Sí, sí. Tico, que estic mirant una cosa. Estic decidint a veure on envio la raid. Em salten anuncis a saco. Que passa és que són, de veritat, el Twitch són la polla. Ai, merda, m'he equivocat de mal nom. És que la gent es fot uns noms tan complicats que després a l'hora de fer la raid tens feina. A veure. No ho veus, que ficar-te un nom més fàcil facilita tot, facilita la vida? Va, ja està. Va, doncs us envio el canal d'en Univers/G8CO. Ara sí que funciona. Vale, doncs fins ara, amics. Bona nit i gràcies per aquests moments màgics. Ciao. A veure on estem anant. Espero que us punxo la imatge. Han tornat a viure tots, tia. Bueno, vaig a pillar coses. Ah, no. Està jugant a Atomic Heart, no sé quin joc és aquest. Se'n calla una mica. Van com movent, no? Aquesta nostra amica, for example. Que raro. Va, Jau Fibla, Jau Fibla. Jau Fibla. Raidíssima, diu. 8 persones. Quasi campiro, jo. Corrents. Li diré mola. Bones. Bones, com anem? Bona, Jau, bones. Ui, què és això, tio? I amb això ja fico els crèdits i marxem. Ciao, amics. Ya, y si no lo he hecho ya me queda poco. Corra. Bastante grande. Es que veo una. Ya mil, no només es aquest, ¿sabes?